Bona nit. En molt pocs dies hem vist que el que passava a la Xina, el que passava a Itàlia, ens ha acabat arribant aquí. No hem viscut mai una situació tan excepcional. Demà es declararà l'estat d'alarma, entrarem en estat d'alarma, i Catalunya ha demanat confinar-se. Avui pensem que ens hem d'avançar, que ens hem d'anticipar a una evolució massa ràpida de la malaltia al nostre país. I és per això que creiem que cal confinar tota Catalunya. Aquesta és una petició del president de la Generalitat de fa molt poca estona, però no depèn tan sols del govern català, sinó que falta també un moviment, una resposta per part de Moncloa. Per tant, Catalunya no està confinada encara. Però sigui com sigui, avui els volem acompanyar per entendre què està passant, quines mesures s'estan prenent i, sobretot i també molt important, què hem de fer els ciutadans. Aquesta nit en directe ens acompanya el màxim responsable de la salut pública a Catalunya, el doctor Joan Guix. Molt bona nit. Molt bona nit. Han passat moltíssimes coses, senyor Guix, en les últimes hores. La més recent és aquesta petició de confinament per part del president de la Generalitat. Això, sens dubte, pot generar moltes inquietuds entre els ciutadans, un confinament que és solidari, Catalunya no està confinada, però la pregunta obligada és: la situació està controlada? Aviam, és complexa d'explicar. La situació en el moment actual està controlada. Per què? Perquè el ritme en què hem tingut anat apareixent casos fins al moment actual ha sigut l'adequat perquè poguéssim fer una identificació ràpida, una detecció ràpida de casos, dels seus contactes, procedir a les cadenes d'aïllament, realitzar tots els passos necessaris com per controlar-la. Què està succeint? El nostre entorn està en una progressió geomètrica i en alguns dels països del nostre entorn francament descontrolada. En els darrers dies... Entenc que refereix a Itàlia, sobretot. Em refereixo a Itàlia i a algun altre lloc no tan llunyà. A Madrid, la Comunitat de Madrid és la que acumula la meitat de contagis i morts del total espanyol. Exactament. També tenim la zona de Vitòria, la zona de Rioja. Per tant, això és una pressió constant sobre el nostre territori. Una de les mesures més importants que existeixen en el moment actual, sabeu que no tenim vacuna, que no tenim encara tractament farmacològic per actuar contra aquesta malaltia, són l'autoprotecció. I això, bàsicament, què significa? Significa evitar contacte, transmissió de microorganismes, de virus en aquest cas, persona a persona. Per una banda, mesures individuals, diguem-ne, distanciament. Però per l'altra, intentant evitar també, per un costat, les grans aglomeracions, i per l'altre, evidentment, l'arribada de persones que puguin portar-nos a càrrega viral des de fora. Pensem que a Catalunya vam iniciar-ho a través de punts de contacte amb Itàlia. Per tant, una mesura, qualsevol mesura que contribueixi a disminuir les aglomeracions, que contribueixi a disminuir la difusió d'alguna forma d'aquest microorganisme, són positives, o poden ser positives. La consellera Vergés recordava ahir que fins ara tots els casos que es tenen comptabilitzat tenen una absoluta traçabilitat, per tant, vol dir que se saben els orígens. Per tant, podem dir que el virus no està circulant descontrolat en aquests moments entre la població. Aviam, sempre, i amb això hem de ser... Nosaltres intentem ser molt transparents, no volem enganyar ningú. Creiem que la detecció ha sigut molt àmplia, però no podem assegurar en el moment actual que pugui existir un trànsit, diguem-ne, de virus fora de control. Entre altres raons, perquè hi ha persones que són asimptomàtiques. En conseqüència, diguem-ne, no hem pogut posar l'ull sobre ells i podrien originar això. No tenim, de moment, elements per pensar que això sigui un factor prou important, però, per descomptat, no podem descartar-ho. Sobretot tenint en compte això, l'entorn en què estem i tots aquests factors. Per tant, hi ha un gràfic, que és el que veiem ara en aquests moments darrere seu, doctor Guix, que és en el moment en què el paquet seria el patró més o menys habitual del que és una epidèmia.
Si em permet, jo m'aixecaré un momentet, doctor Guix, tot i que veig que ara ho estem posant a tota pantalla, però per situar els nostres espectadors, perquè aquesta és una dada que ens pot ser important. Aquí, en aquesta vertical, tenim el nombre de casos i en aquesta el temps, és a dir, en quin temps es detecten aquests casos. Si s'arriba a aquest pic, que entenc que és el que es vol evitar, aquest pic què faria? Que un augment disparat de casos ens saturaria, i aquesta és la ratlla, al sistema sanitari, que és el que es vol evitar, que ha dit molt clarament avui el president Torra. En quin moment, no sé si li puc demanar, en quin moment més o menys d'aquesta corba ens trobem? Estaríem, diguem-ne, més amunt de la ratlla d'aquesta. D'aquesta? Una mica per sota. Just aquí per sota? No hem arribat al punt de saturació, però tampoc estem tan allunyats. D'aquí les mesures que en les últimes hores s'han anat aprovant o anunciant, perquè han sigut moltes en dos dies, si haguéssim de fer un llistat, és llarg. El màxim és aquesta petició de confinament, que entenc també que és en un context de, per exemple, la regió de Múrcia ha confinat les seves poblacions de la costa, perquè com que s'estan queixant de que està arribant molta gent de Madrid, per exemple, a Galícia el primer cas que es va detectar era precisament d'algú que provenia de Madrid, i hi ha molts vincles, òbviament, a Catalunya-Madrid. O sigui, que entenc que és en aquest context en què el president de la Generalitat ha fet aquesta petició, just el dia també en què Pedro Sánchez declarava aquest estat d'alarma. És exactament aquest context. Que haurem de veure demà com s'implementa amb noves mesures. Vostè creu que es podria arribar, sempre en termes sanitaris i davant el risc de contagi, que es podria arribar a un confinament total, si no d'Espanya, de les comunitats més afectades, que ara com ara, recordem-ho, són Madrid, Euskadi, la Rioja també va tancar escoles i Catalunya. Catalunya és la tercera, de fet, en nombre de contagis. Exacte, també som aproximadament més del 25% de la població. Aviam, quins factors tenim amb això? En el nostre sistema democràtic, fer un confinament manomilitar i radical no és factible, i aquesta és la realitat. Per tant, es tracta d'una recomanació, una recomanació fins i tot, diguem-ne, ajudada, que podria ser perfectament així. Però Itàlia l'han fet. El què? A Itàlia l'han fet, i és una recomanació en la qual, diguem-ne, el que es fa és evitar mitjans que facilitin la transmissió. Evidentment no van perseguint la gent quan intenta travessar la frontera. Per això dic que és una recomanació i és una de les línies de treball. Sobretot és el moment de cridar a que les persones s'autoprotegeixin, l'autoresponsabilització, és el moment, diguem-ne, de solidaritat ciutadana, perquè són els ciutadans els que poden fer les mesures més potents per intentar evitar. El que pretenem ara és ralentitzar, fer enlautir el ritme de creixement de tal forma que no arribem a la saturació dels serveis. I, per tant, el pic d'aquesta corba que sobrepassaríem aquesta saturació dels serveis. D'aquí, per tant, s'entén el degoteig de mesures que està prenent tant el govern espanyol com el govern de la Generalitat, que ha arribat, insistim, en aquest màxim, podríem dir, del que és la petició de confinament. Hi ha un altre gràfic que li voldria ensenyar. Bé, aquest és el de la corba que estàvem repassant ara amb el doctor Guix. Què és aquest? Aquest també m'hauré d'aixecar per explicar-lo i vostè m'haurà d'ajudar, senyor Guix, que precisament el que s'està buscant és reduir els contagis. És a dir, que una persona contagiada o infectada no vagi contagiant a d'altres persones. Aquest gràfic què ens indica? I ajudi'm, doctor, per no fer-ho malament i perquè ens entenguem. Aquí veiem a quantes persones contagien els infectats, per dir-ho així, i aquí, bé, en quin temps passa també, i aquí veiem les, en concret aquestes són les dades d'Itàlia, Espanya i els Estats Units. És a dir, l'ideal és òbviament arribar per sota de l'1, és a dir, que cap contagiat no arribi ni a contagiar una sola persona. Però l'ideal és anar baixant aquesta corba. A Itàlia tot i el nombre total, aquí ens haurà d'ajudar perquè això pot semblar contradictori, tot i el nombre total de casos, una cosa és que tinguem un nombre total de casos, l'altra és que estan aconseguint reduir que un contagiat cada cop infecti, per dir-ho així, a menys persones. Seria això, oi? Seria això, exactament. Per tant, aquí, a Itàlia, comença a reduir-se aquestes dades, les últimes són de l'11 de març, per ser concrets, i això és, perquè la gent també ho sàpiga, d'un centre internacional de prevenció de malalties tropicals de Londres, un centre reconegut. A Espanya, per contra, veiem justament això, que la corba no arriba, no s'acosta a l'1, i als Estats Units tampoc, que després parlarem amb el nostre corresponsal als Estats Units, que allà també van segurament una mica lents.
Què vol dir això? Aspirem a fer com Itàlia, entenc, doctor. I aquestes mesures? Aquesta seria la tendència que voldríem, acostar-nos a Itàlia. I les mesures ho aconseguiran? És a dir, a Itàlia ja comencen a ser-hi. L'objectiu justament és aconseguir-ho, per això es posen en marxa aquestes mesures. Aviam, aquí tenim això és el que en diem el resum de l'R0, aquesta famosa, no? D'alguna forma, quina és la potencialitat d'infecció d'una persona infectada sobre altres persones susceptibles. Tenim una peculiaritat, aquí tenim el gràfic de l'estat espanyol. El gràfic de Catalunya seria possiblement diferent. Pensem que aquí pesa moltíssim la Comunitat de Madrid, que ha tingut una forma, diguem-ne, d'expansió epidèmica molt específica, molt abrupta, i que concentra pràcticament el 50% dels casos de tot l'Estat. A Catalunya això seria menys marcat, però de totes formes hem de prendre les accions. En el moment actual, l'estratègia que es portava, que estem portant fins al moment actual, és el que en dèiem l'estratègia de contenció. Què implicaria això? Aquesta estratègia el que implica és intentar reduir al màxim o eliminar, si fos factible, la transmissió del microorganisme. Això que dèiem de baixar-ho per sota de l'1. Això amb les circumstàncies actuals no és creïble. Amb l'expansió que hem tingut, amb l'entorn, amb la velocitat, tots aquests factors d'entorn, no és creïble. El mateix Centre de Control de Malalties Europeu, diguem-ne, ja descarta que això sigui factible, malgrat els esforços que s'estan fent i malgrat encara estem en aquesta fase. Què significa això? Significa que possiblement, això és una decisió que s'ha de prendre a altres nivells, possiblement nosaltres entrarem en la fase de mitigació. Què pretén? Vol dir això? La fase de mitigació, el que pretenem és ja no aquest objectiu que difícil, per no dir impossible amb les circumstàncies actuals, d'eliminar i oblidant-nos d'aquest microorganisme, sinó reduir-lo al màxim. De tal forma que, si segueix un patró similar al de la grip, per exemple, tindríem que... És aquest patró que dèiem de la corba. Aquest, però que després, diguem-ne, no desapareixeria, quedaria molt baix, però amb la tornada del fred, si és que actués d'aquesta manera, i això és una hipòtesi, coneixem encara poc d'aquest virus, doncs podria tornar a remuntar. El que pretenem és que aquestes remuntades posteriors parteixin, diguem-ne, de la base mínima, d'aquest punt de reducció mínim. Aquesta és l'estratègia que podríem avançar en aquest sentit i que, d'alguna forma, aquests passos que s'estan donant la facilitaria. Permeti'm un incís ara que diu que la idea és que amb la calor o s'acabés mitigant, la calor potser hi podria jugar un paper, que encara, com deia vostè, no ho saben, amb el fred hauríem de veure si es reprèn o no, però precisament avui hi havia notícies de que s'ha localitzat el pacient 1 a la Xina. Això podríem dir que són bones notícies? De què ens serveix? El què? El canvi de... No, el fet que han localitzat a la Xina el pacient 1, el primer que es va contaminar... L'índex, que diem, el cas índex. Sí, no és el 0, que seria el que es va contagiar de l'animal a la persona, sinó el primer de persona a persona. I que hauria estat el 17 de novembre. Amb transcendència pràctica cap a nosaltres no tindria gran... Però a nivell de recerca, per saber... A nivell de recerca pot ser molt útil. Pot ser molt útil perquè et permet establir una mica de les seqüències. Un dels problemes que tenim, i això ho hem comentat diverses vegades, és que és molt recent. És del 9 de gener que es va descobrir aquest virus. Per tant, portem 2 mesos i 4 o 5 dies, aproximadament. No coneixem la seva història natural. Qualsevol possibilitat de poder-nos remuntar a la història natural, ni que sigui retrospectivament, ens ajuda perquè poden ajudar a establir els diversos períodes d'evolució de la malaltia. O sigui, és una ajuda a la pràctica pel que estem enfocant ara, seria una fita més teòrica. Seria una fita més a llarg termini, però que potser, no sé si davant d'una eventual vacuna, tota aquesta informació sempre és important, puc entendre. Exacte. Hem de tenir en compte també que, per exemple, el nostre primer cas detectat, la detecció del primer cas a Catalunya, si no vaig equivocat, va ser el 25 de febrer, justament. Per tant, també la nostra trajectòria és encara molt curta. És encara molt curta. Quina és la situació ara mateix en nombres de contagis i de morts a Catalunya? La situació ara mateix és que estem, i ho dic de memòria, estem aproximadament amb uns 500 persones infectades i 6 persones mortes. Aquí també és cert que cal dir, i ho han comentat en la introducció, és que el clúster aquest que s'ha posat, que hem atacat a la zona d'Igualada, ha accelerat d'alguna forma les xifres. Si excloguéssim
el clúster d'Igualada, el ritme seria també força diferent. Clar, però incloent el clúster d'Igualada vol dir que estaríem per sobre de l'1% a nivell de contagis? Estaríem una cosa així, exactament. Hi ha una altra, parlant dels contagis, precisament, també estaria bé, seria bo aclarir, potser, per exemple, perquè ho ha dit molt clar el president Torra, que ha dit que la mesura, aquesta petició de confinament, més totes les que portem acumulades, òbviament, és que es vol avançar a l'epidèmia, a les xifres, a aquests contagis, perquè s'entén que està avançant ràpidament, fins al punt de que Pedro Sánchez avui ha dit que no descarta arribar als 10.000 casos. Itàlia està en aquests moments a més de 12.000. Aquest virus es contagia ràpid? És a dir, el que vull dir és que la cancellera Merkel va dir fa pocs dies que entre un 60 i un 70% de la població és susceptible de contagiar-se. A què es refereix exactament? Susceptible és la potencialitat de poder tenir la malaltia. O sigui, amb altres malalties, per exemple, posem per cas el sarampió, tenim gent que ha passat la malaltia i té immunitat, tenim gent que ha sigut vacunada i que, per tant, també té immunitat. I després hi ha aquelles persones que, per les característiques biològiques, etc., poden ser no susceptibles. Significa que tota aquesta gent està protegida, essencialment. El susceptible és la capacitat de gent rebre. Com que aquí no tenim un antecedent que coneguem, no sabem quin és l'impacte immunitari, i a més és molt, molt recent, per tant, diguem que hi ha molt poca gent que hagi passat la malaltia i corri el risc de tornar-la a passar. Tenim, si no recordo malament, ja hem realitzat 4 altes des del principi del brot a Catalunya. Val? Hi ha poca disminució per aquest aspecte, no tenim una vacuna, per tant, la quantitat de gent susceptible és molt elevada. Però al mateix temps estem en aquestes xifres de que en un 80-85% dels casos els símptomes són lleus? Són un 80-85% els símptomes són lleus. Serien equivalent a un refredat, en molts casos, refredat d'aquells que continuem la nostra vida normal. Això és important. I els col·lectius en els que afecta són col·lectius essencialment, d'afecta vol dir greument, col·lectius de gent d'edat avançada i sobretot persones amb patologies associades que afectin immunitat, etc. Això és bo que hi tornem a incidir i ara estem recordant, doctor Guix, precisament quins són els símptomes més habituals, la febre, la tos seca, el mal de cap o el mal de coll, la sensació de falta d'aire. Continuem sent aquests els principals símptomes, per tant, en cas de que la gent cregui que pot tenir un d'aquests símptomes, i és bo que insistim en això també, perquè justament per ajudar entre els ciutadans a descol·lapsar el sistema sanitari, com ha d'actuar un ciutadà que sospita que pot tenir algun d'aquests símptomes i que potser pels seus viatges, per les seves relacions, sospitaria, perquè no, o es fa la pregunta. Segurament també és normal que es faci la pregunta quan es veu que es prenen mesures de forma tan dràstica en les últimes hores, es fa la pregunta de dir, i si resulta que la febre que he tingut o la tos seca és coronavirus, què ha de fer? Què recomana? El primer que ha de fer és intentar evitar que, si fos realment un coronavirus, transmetre'l. Què vol dir això? Mesures d'autoconfinament, d'intentar mantenir distàncies, de mantenir-se en tots aquests aspectes, evitar contacte físic, que en diem la cortesia respiratòria, el rentat de mans per suposar per tothom, és a dir, mesures que anessin orientades a disminuir la possibilitat de contagiar. Llavors, segona fase que podríem fer, tenim instal·lat, marcant el 061, tenim instal·lat una mena de, com ho diríem, de qüestionari. Ho podem veure també, ara justament ho recordarem de cara als nostres espectadors, a veure si ho podem recuperar perquè així ho vegin, que és la pàgina web del 061. Exactament, que és una eina que pot donar una primera impressió i pot descartar, d'alguna forma fa descarta probabilitats. Ara ho estem veient, quan entres a la pàgina del 061, surt a la dreta, aquest creus que pot estar infectat, abans de trucar al 061 fes aquest senzill test. Exactament. I aquest senzill test on va parar? Aquest senzill test significa que si tu veus que no estàs en risc segons aquests paràmetres que es posa, senzillament queda't a casa tranquil uns quants dies fins que desapareixi la simptomatologia o hagi minvat. I, o sigui, recomanen igualment quedar-se a casa. Igualment, però és que, aviam, en el moment actual encara estem amb epidèmia de grip. I és, a hores d'ara, el coronavirus ens preocupa més per la potencialitat que no pas pel fet. Insistim, amb l'epidèmia de grip que portem aquest any, només amb aquesta temporada, ja portem més de 500 ingressos de persones greus i 44 morts.
el balanç en respecte al coronavirus es decanta francament cap a la grip. Per tant, però la taxa de letalitat del coronavirus és molt més elevada. És molt més elevada, per això precisament. O sigui, no ho hem de banalitzar en absolut, però el més probable és que es tracti de l'altre quadre. Si les qüestions que ell t'ha portat a la probabilitat positiva, llavors cal marcar efectivament el 061. Això és molt important també, perquè a més el conseller Buch recordava ahir que la meitat de les trucades del 112, que és per emergències més de la meitat eren per consultes en realitat. Per tant, 061. Aquest primer joc, diguem-ne així, ens permet discernir i disminuir la càrrega que hi ha sobre el 061, que és molt important i que es tradueix en bloquejos de la línia, etc. Llavors, el 061 el rebaran. Si consideren amb un primer filtre que efectivament les probabilitats són avançades, llavors passaran al SUVE, el Servei d'Urgència de Vigilància Epidemiològica, o les unitats territorials de vigilància epidemiològica de cada una de les regions sanitàries, en les quals un epidemiòleg o una epidemiòloga li faran un qüestionari molt més aprofundit. Si consideren que la probabilitat que efectivament es tracti d'una infecció per coronavirus, donats antecedents, etcètera, el que es farà serà llavors activar, que diem, el procediment. Aquesta activació significarà que el SEM es traslladarà al lloc on estigui aquesta persona sospitosa, estem parlant tot just de persones sospitoses, li realitzi la presa de mostres, és un frotis, o sigui, no hem de punxar ni treure sang, és fer un frotis de nas i d'orofaringe, traslladarà aquesta mostra a un dels 12 laboratoris que hi ha a Catalunya que en el moment actual estan processant. És un procés llarg, són 7-8 hores per obtindre els resultats, més el temps de trasllat, per tant, la persona podrà estar entre que hi ha la presa de mostra i que té un resultat, pot passar 10 hores tranquil·lament. Però entre que s'ha posat en contacte amb el 061 en cas de ser positiu fins que li venen a prendre la mostra, quina és la mitjana? Dependrà. Pot estar, de vegades, en moments de molta càrrega, pot ser de 5-6 hores, l'habitual és que en una hora, dues hores, això es pugui cobrir. Ah, sí? Depèn molt dels llocs. No és el mateix estar en un lloc de l'àrea urbana de Barcelona on la demanda és molt més intensa que no pas estar en altres llocs. Depèn molt dels llocs i de la proximitat de les unitats que hi hagi. El conseller Buch també deia, explicava aquests dies, i la consellera Vergés, i ho hem anat recollint als telenotícies, també que el 061 en molts moments està col·lapsat. Recordem que l'atenen metges i infermers, infermeres i metgesses. No sé si s'estan plantejant altres possibilitats per descol·lapsar. Per exemple, podria ser que recomanés als ciutadans trucar als seus CAPs, per exemple, i que els CAPs poguessin atendre... Aquest és un dels elements que estem plantejant-nos i segurament a partir de la setmana que ve, no segurament, amb tota seguretat posarem en marxa diferents mecanismes que el que ens farà serà guanyar capacitat. O sigui, si entrem en aquesta línia que dèiem de mitigació, d'alguna forma, fins en la fase actual, el paper principal és dels serveis de vigilància epidemiològica, per tant, de la salut pública, perquè es tracta d'identificar casos concrets, els seus contactes i procedir llavors a la quarantena. En el moment en què passem a la fase de mitigació, com que l'objectiu ja no és acabar amb el microorganisme, sinó que és reduir-lo al màxim, minimitzar-lo, llavors els serveis assistencials prenen un rol molt més potent, molt més directe, molt més centrat en millorar la salut de les persones, en atendre els malalts, que no pas en anar perseguint cadenes, que passa a tenir llavors una importància més secundària, tot i que establim altres mitjans per saber l'evolució de l'epidèmia, per descomptat. Però entenc que intentar alleugerir de trucades al 061 per no col·lapsar, per no pressionar tant tots els professionals que tenen, que és una resposta que han de donar bastant ràpida o bastant urgent, es pot plantejar que de cara, no sé, demà mateix o dilluns ja es pugui activar, per exemple, els CAPs o altres opcions, si estan estudiant fins i tot altres opcions. De moment, els centres d'atenció primària, si truca, s'hi respondrà. El que pretenem és, a partir de, possiblement, ja dic, el dilluns mateix, donar molt més paper, més actiu als centres d'atenció primària. És canviar una mica les regles del joc i passar de la vigilància a l'acció, d'alguna forma, a l'acció dels serveis assistencials. El que és important amb això és que, com dèiem, la vida continua. Això vol dir que la càrrega que tenim fora d'epidèmia de coronavirus la seguim tenint, la gent segueix tenint infarts, segueix tenint politraumatismes, etcètera, etcètera, etcètera.
no volem que la capacitat de respondre a aquestes patologies, diguem-ne, habituals, baixi o disminueixi d'alguna forma, sinó que el que volem és continuar donant els mateixos nivells d'atenció a les patologies habituals i centrar-nos específicament en allò que té més importància del tema del coronavirus. No volem que el coronavirus ens mengi tot el sistema, sinó que tinguem capacitat de respondre a allò que faci falta amb les mesures adequades. I en aquest sentit, s'estan plantejant demanar la col·laboració o la participació o l'obligació, vaja, de que el sistema sanitari privat intervingui d'alguna manera? Ho dic perquè, per exemple, a Madrid ja hi ha algun centre privat que està fent testos, per exemple, i s'estan coordinant també amb hotels, pavellons, residències per ampliar els números de llits, sobretot de gent que ha d'estar aïllada, i també les unitats de cures intensives. És tirar d'uns recursos existents. Aquí a Catalunya s'ho estan plantejant? Ja hem tingut reunions, per exemple, en el seu moment, a l'inici de tot del brot, amb les direccions de tots els centres privats de Catalunya, continuen la relació, diguem-ne, això és més ho porta més al CatSalut per la seva banda, però efectivament s'està, i a més hi ha l'oferta dels sectors mateix privats per participar i per ajuntar esforços, diguem-ne, que d'alguna forma no ha de ser només el sistema públic, sinó que ha de ser tota la sanitat catalana la que afronti aquest repte que tenim amb el coronavirus. I, per tant, seria el funcionament de cara a quan s'aprovi, evidentment, o si això s'acaba tirant endavant i implementant, ja s'explicarà al ciutadà com funciona, però la idea seria que a partir del 061 o dels CAPs es derivaria al sector privat? Sempre seria passant pel... Els circuits els haurem de modificar perquè farem altres coses també entremig, però la idea seria que, diguem-ne, la porta d'entrada seria la mateixa i llavors el que hi hauria seria a posteriori la distribució de fluxes. Llavors tindríem un punt d'entrada, possiblement recauria molt amb els centres d'atenció primària i des dels centres d'atenció primària es distribuirien els fluxes quan fos necessari cap als centres d'internament, etcètera, diagnòstic, etcètera. Un col·lectiu que està patint molt els contagis són el personal sanitari, que són el primer escut, de fet són la meitat dels contagiats a Catalunya. Hi ha prou personal? Tenen prou material per autoaïllar-se o per protegir-se? O com és que s'estan contagiant tant? Vol dir que al principi potser no es va fer una prevenció adequada? Aviam, això ens passa amb tot, no ens passa només a Catalunya, passa a tot el món. Els primers que cauen, per així dir-ho, quan hi ha una epidèmia, sobretot amb un microorganisme nou, ens va passar amb el SARS, ens va passar amb la febre A de fa 10 anys, si recorden, sempre són els professionals sanitaris. Estem acostumats, tots els professionals sanitaris, els assistencials, a portar, diguem-ne, unes rutines i quan no t'esperes un tipus de microorganisme, no t'hi protegeixes específicament contra aquest. Això fa que siguem llavors més susceptibles. Per tant, un altre dels elements importants és reforçar aquesta protecció. En el moment actual tenim eines suficientes com per donar resposta a això, tant a nivell de sistema com a nivell d'eines d'autoprotecció, però també és cert, i no volem enganyar ningú, que estem molt en el límit. Per tant, aquí un altre dels elements importants és, sisplau, la gent que no compri, amagatzemi, etcètera, eines de protecció, mascaretes, etcètera, perquè no li faran un gran servei amb ells i, en canvi, poden estar privant en un futur immediat de l'utilització d'aquests instruments d'autoprotecció a aquells que realment ho necessiten. Les mascaretes no només s'utilitzen pel tema del virus, no? S'utilitzen per moltes altres coses i hi ha gent que se'ls hi va la salut amb no poder-les utilitzar quan els hi fa falta. Per tant, aquest és un dels elements importants. De cara justament i vinculat al que estem dient, que aquestes mesures s'estan prenent perquè aquest virus avança ràpid. Una bona manera, potser, d'ajudar en aquesta contenció i que potser també pot ajudar també el ciutadà a ser-ne més responsable, seria el fet que fer-se testos de detecció fos més fàcil per a tothom? O estem parlant d'una cosa molt complicada? Hem d'explicar-ho. S'està buscant altres eines de diagnòstic que siguin més ràpides i més senzilles. Però què succeeix, com dèiem, des que es produeix la infecció, o sigui, des que el virus entra en contacte, invadeix a la persona, és un temps.
Sabem quina mitjana de temps és? Sabem que pot ser relativament més llarg, per exemple, que en la grip. Però després, bé, un cop està instal·lat... I quan és això? Ho dic per això ve són 4-5 dies. 4-5 dies. Així. Des de que colonitza fins que comença la clínica, doncs són uns quants dies més. També serien uns 5-6 dies, una setmana aproximadament. Tampoc tenim els coneixements suficients perquè, com dèiem, ja ho hem dit diverses vegades, sí, sí. És molt nou això. Per tant, vol dir que hi ha un temps en el qual la persona ja estaria infectada, però en canvi el virus no seria detectat amb l'analítica. Els anàlisis que es fan, el PCR aquest famós, el que fa d'alguna forma és augmentar artificialment el virus per fer-lo més visible. Si pràcticament no existeix, és difícil incrementar-lo i, per tant, és difícil detectar-lo. Què vull dir amb això? Una pràctica indiscriminada abans de temps de més analítiques, l'únic que es traduiria en falses seguretats de negatius. Ja. I això encara seria bastant pitjor. És pitjor tenir una falsa seguretat que no pas tenir la confirmació. O sigui que per això no s'ha de fer indiscriminadament. Això, un element. Segon element, els nivells d'estocatge, per dir-ho així, que existeixen no tan sols a Catalunya o a l'Estat, sinó a Europa i al món, són limitats. És un test que tampoc és un test d'aquells que es faci amb la freqüència absoluta. Això vol dir, i no és un tema de pressupost ni res d'això, és un tema de que l'estocatge és limitat i els ritmes de fabricació són limitats. Per tant, també hem d'utilitzar, diguem-ne, aquest test només en aquells casos en què realment sigui necessari i la informació que ens proporcioni, doncs, sigui l'adequada. Per tant, el ciutadà que pot pensar una manera de sortir tots de dubte seria que es comencessin a fer testos de forma massiva, però tampoc seria... Si ho féssim massiu, segurament detectaríem alguns casos en fase molt incipient, això és veritat, però també és cert que donaríem molta falsa seguretat a molta gent que li sortiria un test negatiu, quan en canvi podria estar perfectament infectat. Per tant, no compensaria. No compensaria, perquè a més és això, el temps d'incubació són uns 14 dies aproximadament, per tant, hi ha tot aquest ventall. De cara justament al ciutadà, com percep totes aquestes mesures que s'estan prenent? Com pot contribuir el ciutadà a contenir aquesta propagació i alhora, d'alguna forma, si fins ara el sistema sanitari, no, el seu objectiu és que ens cuidi a tots, com podem cuidar nosaltres també el nostre sistema sanitari perquè no col·lapsi? Què és el més important que han de fer els ciutadans? Si s'està parlant de confinament, això vol dir que la gent ha d'intentar no moure's. Si les escoles es tanquen per bé que els nens no serien el grup més de risc, és per evitar moviments molt importants de persones. Què es busca? Quin paper juguen els ciutadans? Bàsic. En el moment actual, tenint en compte, com dèiem abans, que no tenim vacuna i que encara no tenim tractament farmacològic disponible, l'eina més potenta que tenim nosaltres és el distanciament social, d'alguna forma, no? Per això es prenen unes mesures des del govern que el que fan és facilitar el que es produeixi aquest distanciament social. Però, sobretot, el protagonisme és el mateix ciutadà. I aquí està la crida, diguem-ne, a la consciència cívica i a l'autoprotecció de que el ciutadà, una, respecti totes aquestes mesures que es posen en marxa, les utilitzi d'alguna forma i contribueixi a evitar aglomeracions i tot aquest tipus de coses, i per altra, que amb la seva actuació individual, mantenint distàncies, evitant doncs, els contactes amb la mida del possible, fent tot el que dèiem de la cortesia respiratòria, totes aquelles coses que diem, el rentar-se les mans molt freqüentment, mesures que, per altra banda, són no només útils per al coronavirus, sinó en general per l'origen de la persona. És el que anava a dir, segurament tindrem bons hàbits adquirits segurament arran d'aquesta crisi. Millorarem els bons millorarem, hàbits. Exacte. Llavors, amb aquests mecanismes, el que fem és això, el distanciament social, ajudar-hi d'alguna forma, ajudats per les mesures que es prenen des de les administracions, tancar determinats llocs on es poden produir aglomeracions, etc. Però sobretot, insisteixo, el protagonisme és el ciutadà i la seva autoprotecció. I aquest missatge és molt important perquè precisament en el moment en què es tanquen col·legis és per evitar que hi hagi tot de moviments de moltes persones al voltant de les escoles, per tant, que això es talli, però en la petició avui de confinament del president Torra també és evitar que la gent marxi. Acabem de fer una informació al Telenotícies Vespre de que la Cerdanya està plena, o que està molt plena, que hi ha anat molta gent cap allà, i això entenc que des del punt de vista sanitari no és aconsellable. No és aconsellable, Vall d'Aran també, segons sembla, s'està omplint amb una certa rapidesa. També una de les mesures d'aquestes destinades a facilitar és tot el tema de tancament de pistes d'esquís.
són mesures que el que pretenen és ajudar aquest distanciament social. L'altra cosa que poden fer els ciutadans, no sobrepressionar el sistema sanitari, si no és necessari. Abans també ho dèiem, les patologies habituals continuen, no disminueixen perquè tinguem el coronavirus. Se'ns mor, malgrat que la letalitat és més alta que la grip, se'ns mor més gent per infarts, per traumatismes, etc., que no pas per coronavirus. Per tant, el que hem de fer és no sobrecarregar els serveis sanitaris, excepte que sigui necessari, per poder mantenir-nos fent uns bons nivells de resposta a les patologies habituals i també al coronavirus en aquells casos en què sigui necessari. Una de les mesures, la més contundent que ha arrencat avui, vaja, que es va anunciar ahir, és el tancament d'escoles. Clar, molts pares, mares han de fer malabars per veure què fan amb els seus fills durant 15 dies. Però aquests malabars els hauran de fer tenint en compte un seguit de recomanacions. Exacte. Que arriben des del govern també sobre què no fer, què és prudent i què no és prudent fer amb els nens. Hem recuperat també aquí darrere, em sap greu que s'ha de girar cada vegada, doctor Guix. No passa res. Veig que està en forma. Què no és recomanable, no? Perquè dius, no pots anar als cinemes, els cinemes encara estan oberts, després entrarem en el sector de la cultura. Però és veritat que ludoteques, biblioteques, els espais d'oci, molts hauran tancat, queda l'espai obert, però clar, entenc que tampoc no és desitjable que en un parc es concentrin també molts nens. No tan sols un parc de boles, sinó un parc a l'exterior. Aplicar una mica el sentit comú, entenc, entre pares i mares. No aglomerar-se tampoc en restaurants, zones recreatives, el que dèiem, en els parcs, evitar gronxadors i tobogans, i evitar també aquest contacte social que vostè comentava per adults, però que també és per nens, doncs ara els portarem tots a casa d'algú, no? Exacte. Intentar evitar-ho també. Intentar evitar-ho totalment, intentar evitar qualsevol desplaçament innecessari, qualsevol contacte amb altres persones que sigui també evitable d'alguna manera, totes aquestes mesures. Això poden, unes instruccions, jo crec, bastant ben plantejades, sí. Les poden, s'ha fet una espècie de fulletó, sí, que està disponible tant a la web del Departament com a CatSalut. Exacte. I crec que dona unes instruccions senzilles i clares pels pares que es troben amb aquest problema. Sí, sí, l'hem tret d'allà justament i l'hem volgut posar aquí perquè creiem que és recomanable, perquè no deixa de ser una situació excepcional per a moltes famílies i que et pot deixar segurament una mica descol·locat, i per tant el que puguis tenir tendència a fer és bo veure què és recomanable. Exacte. I què no és recomanable. Clar, un dels plantejaments que s'ha fet és, doncs, deixem els nens i nenes amb els avis, àvies, no seria recomanable perquè són població de risc. Exacte, hem de fer tots els possibles, i per això també jo això sí que no tinc el coneixement suficient, però ja s'estan posant en marxa una sèrie de mesures, diguem-ne, d'entorn legal, de tipus de facilitació, fer coses fàcils per tal que la gent pugui dedicar-se als seus fills en vez de treballar, teletreball, tota una sèrie de mesures, diguem-ne, de l'entorn legal, de l'entorn laboral, que ajudin en aquest sentit. Sí, s'està treballant, encara segurament no ha sigut prou ràpid, però és cert que s'està estudiant també. Exactament. Per part del govern espanyol. Podem tornar un momentet enrere, companys, per veure justament definir quins són aquests grups de risc, perquè parlàvem de les persones majors de 65 anys, però hi ha més persones, dèiem, aquelles que tenen patologies prèvies o pluripatologia, patologies cròniques, volem dir, pluripatologies. Aquí veiem, li llegeixo, doctor, hipertensió, diabetis mellitus, insuficiència renal, malalties cardiovasculars, càncer, amb poc, altres. Aquestes persones han de prendre mesures de precaució addicionals, extres? Han de prendre aquestes mateixes mesures, l'únic que fent-les més radicals, en el sentit que, home, si hi ha algú que no s'ha de bellugar, si hi ha algú que no ha de viatjar si no és absolutament necessari, si hi ha algú que ha d'evitar contactes innecessaris amb altres persones, és justament aquests col·lectius. Una característica bastant comú a quasi tots aquests col·lectius és la disminució de la immunitat. També tenim, cert, ara justament pensava que me n'havia oblidat, les persones amb immunopressió congènita o adquirida. Exacte, això vol dir que el sistema... Persones que poden estar en tractaments de càncer, per exemple. Que poden estar en tractaments de càncer o amb altres tipus de patologies que els redueixen la immunitat. D'alguna forma, el nostre organisme té una certa capacitat de defensa contra aquest enemic que és el virus, no tan forta
com si ja haguéssim tingut anteriors contactes, seria tot el tema de la immunitat, però un sistema mínim existeix. Quan aquest sistema mínim està rebaixat per diverses causes, patologies, tractaments, fa, diguem-ne, que el microorganisme penetri més fàcilment. Si no tenim prou tropes de defensa, l'enemic entrarà amb més facilitat. Aquest és el concepte, poder, una mica més bàsic. I aquí, més mesures, aquestes que parlem de les recomanacions precisament que han penjat al 061. Què es pot fer, sí? És a dir, què no era prudent de fer? Hem vist què no era prudent de fer en espais on pugui haver-hi aglomeracions. Què s'aconsella? Perquè, evidentment, els nens i nenes necessiten sortir de casa. Han de sortir de casa. Han de sortir de casa. Per bé que la recomanació és quedar-se el màxim de temps possible, passejar en espais oberts, és a dir, buscar espais oberts. El que dèiem, això d'evitar socialitzar-se amb altres persones i les recomanacions bàsiques que hem anat insistint al llarg del programa, mantenir aquesta distància de seguretat social, aquest metre i mig. Metre i mig aproximadament. Metre i mig aproximadament. I els hàbits, els bons hàbits, rentar-se les mans correctament. Mínim 30 segons. Miri, doctor, li he de confessar que he sentit des d'un mínim de 30 segons a un màxim d'un minut. Un minut, 30 segons és poder molt justet. És també, aviam, no és només el temps, sinó és la metodologia. Hem de ser capaços amb el rentat de mans i, si és possible, idealment, amb un raspallet que ens ajudi a fregar, i per descomptat amb sabó o solucions alcohòliques, és arribar a tots els racons de la mà. I amb això els anells no són gaire bons. Amb això els anells no són gaire bons. El que passa és que, si ens traiem aquests anells, podem tenir altre tipus de conseqüències també indesitjables. Perfecte. Una última pregunta, perquè estem acabant, doctor Guix, que jo crec que hem provat també d'entendre per què estem arribant a aquests punts. Dues més. Una, el fet que Europa tingui una població envellida és un factor que pot ajudar a entendre, potser, com està actuant el virus, aquesta rapidesa de propagació, o no necessàriament? No necessàriament. El que sí, segurament, tindrem un impacte més, com ho dèieu molt bé abans, un impacte de letalitat molt més elevat que el que puguin tenir en poblacions molt més joves. Això sí que és un element que hem de comptar, que aquí tindrem, amb tota seguretat, més persones, més morts, com a conseqüència del virus. En població jove, que ara que no té universitat, en aquest cas, també una crida a que, bé, segurament a molts espais ja no podran sortir de nit perquè els locals d'oci nocturn estaran tancats, a Madrid també s'han pres aquestes mesures, però conscienciació també pel fet de ser persones joves i sanes, també tenen seu granet de responsabilitat, bé, grau de responsabilitat o granet de responsabilitat que tenim tots. És el mateix grau de responsabilitat, perquè encara que, diguem-ne, l'impacte de la malaltia sobre ells mateixos, estem parlant sempre de proporcions de probabilitats. Una persona jove pot emmalaltir greument, també, per causes diverses, però també. És el fet no tan sols d'autoprotegir-se de la malaltia, sinó també tenir la consciència que ells no han d'actuar com a transmissors del virus. Per tant, és aquest doble aspecte. Perquè podria ser una mica com la mononucleosi, per exemple, que pot haver-hi gent que la passa realment sense adonar-se'n i d'altres que en tenen símptomes més greus. Aquí és... Tornem al nostre problema de sempre, que ens han presentat fa molt poc temps. I no podem fer comparacions. I no podem fer grans comparacions. Llavors, els estudis que hi ha són estudis, diguem-ne, de sèries curtes. Però és per entendre el fet que hi ha gent que ho passarà sense que ho sàpiga. Exactament. L'únic que de vegades... Però és transmissor. És transmissor. Aquest és l'element important. Aquest és un dels elements, i a més és un dels elements que més ha ballat últimament. En uns primers moments semblava que durant l'etapa que les persones que eren asimptomàtiques eren transmissors amb tota seguretat, després van sortir alguns estudis que ens deien que no. Ara les conclusions és que amb una bona proporció, no tots, però amb una bona proporció, poden ser transmissors exactament igual. O sigui, es pot passar la malaltia, com amb tantes altres malalties també, siguent asimptomàtics, sense donar-te'n tu compte, però en canvi transmetent la malaltia. I una última qüestió, doctor. Hem vist, com dèiem, aquest degoteig de mesures en poques hores, aquesta voluntat de voler-se avançar al virus, que està anant prou ràpid. Creu que les pròximes mesures, més enllà d'aquest confinament que ara està sobre la taula, d'aquesta declaració d'estat d'alarma que anunciava avui el president espanyol i que demà s'haurà de concretar amb mesures, i això, amb aquest estat d'alarma, podríem arribar a parlar de certs confinaments, és a dir, hi ha una agilitat en prendre mesures que no es tenen si no s'és amb estat d'alarma, que no comporta, com ens recordava algun jurista avui en Telenotícies, invasió de drets... No, no hauria de comportar. De drets privats. Però una mesura, per exemple, podria ser, i això també s'ho plantegen moltes persones, tancar el transport públic?
És una de les mesures que es podria plantejar. S'ha plantejat en les reunions que tenen vostès de seguiment? Estem examinant tots aquells elements que allò que dèiem, identificació de punts on es poden produir aglomeracions, els analitzem. Què passa? Quan prens decisions, una cosa serien les decisions teòriques, que serien relativament simples, passa això, el nostre objectiu és que no passi, ho eliminem, hi ha aglomeracions als transports col·lectius, no voldríem aglomeracions, per tant ho eliminem. L'altre és que estem en una societat i en una vida i en una economia i per acabar amb el virus no hem d'acabar amb el país. Aquesta és la idea, és tenir uns balanços adequats i en cada moment fer el balanç. Què sí que es farà? Controlar d'alguna forma quines són aquestes, o sigui, prendre mesures de tal forma que es pugui esponjar el màxim possible els transports col·lectius, prendre mesures, vull dir controlar, saber què, fins a quin punt aquestes mesures que es prenen més soft, d'alguna forma, tenen impacte, tenen èxit, i realment aconseguim doncs, aquest esponjament en el transport públic, que es puguin mantenir unes distàncies, aquest tipus de coses, i evidentment, si això no fos favorable o no veiéssim que no ens en sortim, és una de les mesures que es poden fer. Però tenint en compte que llavors això té contrapartides en tot el sector econòmic i que l'economia també és un dels factors més importants sobre la salut de les persones. O sigui, el virus és un objectiu, però el preu que paguem per combatre, per acabar amb aquest virus, per reduir-lo al mínim, no pot ser de cap manera el carregar-nos el país, perquè llavors els problemes els tindrem per una altra banda. Hem de fer un balanç adequat, que donem resposta a les patologies habituals, al virus i a la vida del país. Per tant, no creu, i amb això acabem, perquè també surten veus dient que s'estan prenent mesures potser massa tard, que es va un pèl massa tard, i abans ho il·lustràvem amb aquell gràfic, no? A Itàlia ja comencen a reduir el nombre de contagis provocats per un infectat, a Espanya i als Estats Units encara no, a Itàlia van decidir, un país amb les seves dimensions i la potència que representa dins Europa, han decidit confinar-lo. Entenc que hi ha aquesta balança dels temes econòmics, però davant les veus que diuen estem anant tard, vostè què respon? Jo crec que no estem anant tard, crec que estem anant amb un ritme adequat. Evidentment, la presa de totes aquestes mesures la podíem haver fet si vam tenir el primer cas el dia 25, doncs el dia 26, però ha sigut totalment desproporcionat. Havíem d'intentar, amb les eines de vigilància epidemiològica, de control, de detecció de casos, etcètera, etcètera, havíem d'intentar reduir el brot epidèmic. La veritat és que el teníem força controlat fins als darrers dies. De fet, ja havíem calculat que aquesta setmana que estem avui acabant i la setmana vinent serien dues setmanes que serien un impacte important d'un salt endavant. Ara hem de veure com va evolucionant, perquè hem de tindre en compte també que les mesures que prenem avui, el seu impacte és tarda uns dies. No és immediat. Són aquests 14 dies que... Són més o menys aquests 14 dies, en alguns casos, els 14 dies aquests d'incubació és promig. Hi ha gent que en 10 dies ja té la malaltia, hi ha gent que tardarà 16. Per tant, en algunes situacions, potser al cap de 10 dies ja comencem a trobar tendències, com a mínim. Però en principi és això, mesures preses avui impactaran d'aquí uns quants dies. Però vostè deia que... Mesures massa posades massa aviat, segurament haguessin sigut difícils de posar en marxa. Però aquest salt que diu que veurem... Què vol dir exactament? Vol dir que reduïm això, aquest R sub 0 que diem... Salt no vol dir el nombre de contagis. Es disminueixi. O sigui, aquesta curva, que d'alguna manera va en pujada molt abrupta, que anés disminuint, dulcificant, diguem, la seva curva i anés adquirint, idealment, una mica de tendència més cap a, si no a disminuir, si a aplanar-se. Perfecte, doctor Guix, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per aclarir-nos a tots molts dubtes que se'n generen als ciutadans i per situar-nos també en el nostre paper com a ciutadans, en les nostres responsabilitats davant d'aquest nou coronavirus i d'aquesta crisi. Segurament tindrem ocasió de parlar més endavant, senyor Guix. Moltíssimes gràcies. A disposar i agrair també la col·laboració, perquè aquesta difusió que feu amb aquests missatges i tot això ens ajuden enormement. Mesures, dèiem,
gràcies, doctor, i bona nit, fins a la propera. Mesures, dèiem, dràstiques que ha anat aprovat el govern, també el govern espanyol en les últimes hores, i que una de les més rellevants, sens dubte, va ser la que coneixíem ahir a la nit, quan el conseller Buch anunciava que es confinava tota la conca d'Òdena, perquè hi havia un dels brots crítics. Això afecta 70.000 persones que no poden sortir d'aquesta zona, no poden entrar ni sortir, a excepció dels serveis bàsics i necessaris, òbviament. Se'ls recomana també no bellugar-se de casa, ha estat una de les recomanacions que hem comentat amb el doctor Guix, fer el mínim de moviments o almenys evitar els que no siguin del tot imprescindibles. Els afectats són, recordem, els habitants d'Igualada, Vilanova del Camí, Santa Margarida de Montbui i Òdena, com es dèiem, la vall d'Òdena, la conca d'Òdena. El confinament d'aquestes persones es va fer perquè allà es van trobar més de 67 casos confirmats de la malaltia, dels quals 41 afecten personal sanitari. I amb gairebé tots els comerços i serveis tancats, escoles, també instituts, que això afecta a tot Catalunya, alguns comerços han obert la porta aquest matí, però cap al migdia el cert és que han començat a tancar perquè veien que faltaven clients. Això sí, s'ha de dir, perquè hi hem anat, no hi hem anat perquè no podem entrar, perdonin, però hem parlat amb persones que són dintre d'Igualada, de fet en concret amb el Marc Teixidor i el Santi Vidal, que ara veuran que ens expliquen quines són les seves vivències. Diuen que avui era la situació una mica d'un diumenge, que han vist molta responsabilitat, resignació i, en general, una mica, doncs, molta filosofia. De fet, l'alcalde d'Igualada sortia ahir la nit també dient: escolti'm, com deia el meu avi, tota tempesta passarà, i aquesta tempesta hauran de ser aquests 14 dies i ens hi haurem d'acostumar. El que sí que l'únic producte que ens explicaven que faltava aquest migdia, com ha faltat a d'altres supermercats de Catalunya, és el tema del paper de vàter. Però vaja, anem cap a la capital de l'Anoia, perquè en Marc Teixidor i el Santi Vidal ens han gravat les seves experiències, que ara els fem arribar. Segurament aquesta és la imatge més significativa d'aquest primer dia de confinament a Igualada. Els accessos i sortides estan totalment bloquejades per carretera. Els Mossos d'Esquadra recorden que cap ciutadà pot sortir, només deixen sortir els que siguin personal sanitari, personal de seguretat o judicial. Avui m'he aixecat amb una sensació molt estranya. És divendres, però crec que és un diumenge. Ens han confinat. Són 11:15. Encara vaig en pijama. Els llits per fer. Doncs farem una petita ruta per Igualada. Hi ha algun comerç una mica obert, una mica tancadet. Estem a la plaça de Creus. Sembla que hi ha una mica d'activitat. Veieu? Com és que heu obert davant, tot i el confinament? Bueno, hem obert perquè ningú ens ha dit que tanquéssim. De moment, l'alcalde amb els comerços petits no s'ha pronunciat. Uh-huh. Només amb el que és les escoles i això, però nosaltres no ens ha dit absolutament res. Aquest d'aquí al mig és el meu perruquer, que ve com The Walking Dead. Enric, tot bé? Tot bé, tu? Bé. Tot el dia entrec amb el mòbil gravant, eh? Y de días encerrados con los niños, ya, es una locura. Es una locura. Los padres, pero bueno, que si sabe hacer, sabe hacer, esto será da un poquito de miedo. Jo m'ho expliquen fa 8 dies i no m'ho crec. Bueno, hem hagut d'agafar els ordinadors de la feina, aquí m'he adaptat una mica la meva oficina que tenia el meu despatxet, doncs, aquí per estar més còmode. I per sort, doncs, l'empresa m'ha donat forces facilitats per poder-me posar a treballar des de casa i donar un cop de mà des d'aquí, per poc que sigui. Malgrat que avui és una situació diferent, els autobusos no circulen en tota la conca d'Òdena, no connecten les ciutats d'Igualada, Montbui, Vilanova del Camí i Òdena. Sí que és veritat que la zona blava avui sí que és de pagament. Els controladors dels parquímetres ens explicaven que el que hem fet aquest matí ha estat desinfectar-los per evitar contagis. Estem a l'estanc de la Rambla i sembla ser que està obert, vull dir que provisions de tabac tindran. Jo he de comprar tabac, Reina, jo vull bunyols. Aquest forn d'aquí al darrere avui atén des de la porta, amb aquesta taula davant de la porta per evitar que la gent entri dins de la botiga, un cartell on expliquen que només obriran els matins degut a l'afluència de gent que tenen i que el gènere se'ls hi acabaria i a la tarda no podrien atendre la gent. Bueno, hem aprofitat per deixar els cotxes al mig del carrer, està bé. Està oberta la biblio? No. En sèrio? A veure. Biblioteca Central d'Igualada, per raons de salut pública i amb caràcter preventiu, aquest edifici romandrà tancat durant 15 dies. Va vindre molta gent ahir.
Ahir la gent ja va acumular. Compren més de lo normal. I avui ha vingut més gent. A banda del transport per carretera, també està bloquejada la línia de ferrocarrils de la Generalitat. De fet, hi ha un missatge gravat aquí a l'estació, que no s'hi pot ni accedir, que recorda que el trajecte de la R6 s'atura a la Pobla de Claramunt. Estem al supermercat del centre d'Igualada. Sembla ser que aparentment hi ha una miqueta de tot, o bastant de tot. Molta tranquil·litat, molta responsabilitat. I, bueno, tota la gent comprant tranquil·lament. I aquí tenim el famós paper de vàter, que és un fenomen, no sé. I la gent necessita fer cacona. Doncs no en tenim. Són malaltius. Una altra de les conseqüències d'aquest confinament són les famílies que tenen fills. Des de dijous, que les criatures ja no van a les escoles, però ara cal buscar maneres de passar el dia a casa per evitar sortir al carrer, ja que els parcs no són una opció. Venen 15 dies per davant en què els nens no poden anar a l'escola, com els afrontareu? Intentant jugar les estones que es pugui, llegir, fer alguna cosa de deures que tenim pendents, oi, Pol? Bàsicament buscar distraccions d'aquest tipus a casa. Estem a la nevera de casa. Anem a veure les provisions. Crec que anem força bé. Molt bé, verdura, llet. Anem bé. Bueno, passarem 15 dies aquí, confinats, amb verdureta. Això, que la gent no surti de casa, que no vagi a visitar familiars encara que trobis bé, i hi ha també recomanacions per tots aquells proveïdors que han de recollir serveis bàsics perquè la ciutat segueix funcionant, a on han de buscar cada cosa. Per tant, Igualada que està preparant-se per sobreviure. És divendres a la tarda i aquest és l'aspecte d'uns dels parcs d'Igualada. No hi ha absolutament ningú. Després d'haver-me passejat per tota la ciutat, segurament puc dir que el ritme ha anat de més a menys. Si bé aquest matí el ritme no era el mateix que els altres dies, encara hi havia gent pel carrer. Ara sembla que cada vegada n'hi ha menys. Les botigues que més afluència de persones tenen, les d'alimentació. Queden 15 dies per davant d'aquest confinament a la ciutat d'Igualada i als tres municipis del seu entorn més directe. Caldrà veure doncs, com la població afrontem aquest repte de no sortir a casa, a no ser que sigui estrictament necessari. En principi, la cosa pinta tranquil·leta. Per la meva part i la meva família ens quedarem a casa, una miqueta confinats, tenim de tot, serveis, llum, no ens falta de res. Estarem tranquil·lets i a veure com passem aquests dies. Fins aviat. Bé, doncs més enllà de com ho estan vivint a Igualada, volem també saber com es viu a d'altres punts del món. Aquest mapa que tenim aquí darrere ens mostra el groc, que és la Xina, on va començar, però que ara ja comencen a tenir controlada l'epidèmia, els contagis, i després la resta, ja ho veu, en Pròxim Orient, Europa i els Estats Units. I per marxar cap a la resta del món, què millor que poder parlar amb els nostres corresponsals de TV3 i de Catalunya Ràdio. Ens acompanya l'Albert Calatrava, que és delegat a Madrid, l'Eduard Rubió, que es troba a Roma, el Xesco Reverter a Washington i el Francesc Canals a Pequín, cares conegudes per tots vostès. Comencem, us dic o us faig saber que esteu tots quatre amb la possibilitat de no només d'escoltar-vos, sinó d'interrompre-us, preguntar-vos, consultar-vos, perquè volem conèixer la vostra experiència personal del que està passant. I comencem a Madrid, perquè és la comunitat que tenim més a prop, és on s'han pres mesures també dràstiques, on es registren la meitat dels contagis de tot Espanya, n'hi ha més de 2.000. Han decidit tancar a partir de demà botigues, bars i restaurants. Només podran obrir les farmàcies i els supermercats, cosa que ens recorda una mica a Itàlia, sense ser la situació ni molt menys de confinament. A Madrid són mesures que s'han aprovat per evitar la propagació del coronavirus i això, Albert, entenc que està canviant els vostres hàbits. Com es viu? Com ho vius? Doncs mira, avui teníem un sopar, en teoria, de companys i l'hem anul·lat, però ja no és només d'avui. Ahir també teníem unes cerveses de dijous, que a vegades quedem el grup de periodistes catalans que som aquí a Madrid, i ja doncs, com hi havia certa por, certs temors, doncs vam decidir també suspendre aquestes canyes de Madrid. Jo crec que la sensació més o menys ja la teníem clara des de dilluns. Jo recordo que anem a una roda de premsa del Ministeri de Sanitat, d'aquestes que han fet des de fa dies, i dilluns notem un canvi total, no només en el discurs del ministre,
dels assessors, sinó també després en la gestualitat. I quan ens quedem a parlar amb ells ja fora de la roda de premsa, ja veiem que la situació gairebé és dramàtica, que ja sabíem que anàvem abocats a la situació que tenim. I res, avui una certa sensació de tristesa, no? Perquè quan tornàvem, ara que hem estat a la Moncloa al vespre, després del Telenotícies, clar, ja et trobes bars, botigues que estaven tancant, abaixant persianes, acomiadant-se dels clients, i aquesta sensació d'incertesa, de sentir una conversa del bar de sota que s'acomiadava el client i deia «es que no sabemos hasta cuándo», perquè no és allò que diguis «bé, és una setmana», no? La sensació és que poden ser diverses setmanes i, evidentment, amb molta menys gent al carrer, avui especialment, però sobretot des de fa unes 48 hores. I precisament el fet que a Madrid, i a més ho comentàvem amb el doctor Guix, hi ha molta gent que no és estrictament de Madrid. Han aprofitat? Coneixes gent que hagi aprofitat per marxar? Sí, i no només ara, és a dir, és que dilluns s'anuncia que a partir de dimecres es tancaran totes les escoles i ja què passa? Que molts estudiants, per exemple, d'universitat, el mateix dimarts ja marxen als seus llocs d'origen. Clar, pensa que aquí hi ha molts estudiants de Madrid que són de comunitats autònomes de tota Espanya, de les dues Castelles, d'Extremadura, d'Andalusia. Per tant, aquests estudiants, en comptes de quedar-se a casa seva, doncs a Madrid, se'n van als seus llocs d'origen. Però també molta gent que començava a seguir les recomanacions a treballar des de casa, doncs el mateix dimecres, primer dia de nens sense escola, doncs s'emporten els seus nens al pueblo o directament als llocs de segona residència, que en moltes d'aquestes localitats és la costa del País de València. Penseu que la costa més propera a València és la d'Alacant. Per tant, molta gent ja va aprofitar dimarts i dimecres per marxar a Alacant. De fet, m'explicava una persona que ho ha fet, que deia que és curiós perquè l'AVE d'Alacant a Madrid anava buit, però, en canvi, dimecres l'AVE de Madrid a Alacant anava ple. O també m'explicava que ell doncs, va a un edifici de Guardamar, a Alacant, que gairebé està sempre ocupat per gent de Madrid, en segona residència, està buit tot l'any, però ahir dijous, dels 12 veïns, n'hi havia 8 veïns. Per tant, s'està fent teletreball, no des de Madrid, sinó des d'Alacant, i, evidentment, obvien totes les recomanacions de les autoritats sanitàries. Tu creus que la gent està espantada? O no? Quina és la percepció que tens quan surts al carrer? Ha anat de menys a més. I sobretot, també jo crec que aquí les autoritats han fallat una mica a l'hora d'enviar els missatges, no? Perquè, per exemple, avui es filtra que una de les mesures que prendrà el govern de la Comunitat de Madrid és el tancament de totes les botigues, menys farmàcies i supermercats. Què ha passat? Doncs que la gent ha anat a omplir benzina. Ha anat a totes les benzineres, que s'han quedat col·lapsades, perquè la gent ha pensat, compte que no, demà em tanquen la benzinera i estaré 3 setmanes sense benzina. Doncs unes cues terribles. Fins que a la tarda algú de la Comunitat de Madrid doncs, se n'ha adonat que s'havia creat aquesta mena de psicosi i ja ha puntualitzat. Compte que sí que permetrem que les benzineres estiguin obertes. O els estancs, igual, no s'ha aclarit que els estancs sí que romandran oberts la resta de dies. Però et puc dir que molts companys, ràpidament, quan han sentit que es tancaven, doncs s'han anat a fer cues, a agafar provisió de tabac, fins que també s'ha puntualitzat que estaran oberts. Per tant, sí que hi ha una certa psicosi originada, perquè cadascú doncs, actua de la manera que actua davant d'aquestes notícies, però també perquè, a vegades, pel que fa a les autoritats, a les administracions, no han funcionat gaire bé a l'hora de donar la informació. Un altre exemple és l'anunci avui. Avui surt Pedro Sánchez, diu que hi haurà o que demà es decretarà l'estat d'alarma, però la gent no sap ben bé això que significa. I davant d'aquest dubte, doncs de nou anem als supermercats i de nou a comprar paper higiènic i a comprar tota mena de productes. Per tant, sí que aquesta sensació de psicosi l'hem notat de menys a més a partir de dilluns. Una pregunta molt ràpida. Albert, aquesta situació ha obligat a canviar els hàbits de feina. Hem vist que les últimes rodes de premsa dels Consells de Ministres, post-Consell de Ministres, s'han cancel·lat. Et dèiem a tu a fora de la Moncloa, com la resta de periodistes. Però, clar, tu has tingut contacte directe aquests últims dies amb polítics, que és la vostra feina, està al Congrés dels Diputats, etcètera. Tenint en compte
que hi ha diputats de Vox que estan infectats, que hi ha la, membres del Consell de Ministres que també estan infectats. No sé, els periodistes teniu algun temor de que algú de vosaltres pugui estar contagiat? Bueno, tothom donem per fet que tard o d'hora l'agafarem. Això és la sensació entre el món periodístic, perquè a més és cert que estem fora de la Moncloa, però hi ha tal munió de periodistes que al final marquem certes distàncies de seguretat, però és inevitable el contacte. A tall d'anècdota, el dimarts hi ha una roda de premsa de Pedro Sánchez, encara dins de la Moncloa. Ell després fa una mena d'allò que diem aquí a Madrid corrillo, i clar, quan l'endemà sabem que ha donat positiu un membre de l'executiu, et pots imaginar com la fotografia on tots estem al voltant de Pedro Sánchez doncs ha circulat a tots els xats de periodistes que habitualment seguim la informació de Moncloa, i tots dient, ai mare, si ja ha començat Irene Montero i després ha donat positiu la ministra d'Igualtat, Carolina Darias, els següents som nosaltres. I per tant fèiem certa broma dient, no, tu estàs més a prop, tu ets més lluny. Jo vaig a dir que estic en un extrem, per tant jo crec que directament contacte amb Pedro Sánchez no n'he tingut, però sí que hem fet certs comentaris i tots assumim que, doncs, si hem estat a zones determinades, com Congrés dels Diputats, em crec que són ja 7 diputats que han donat positiu, i també amb gent de la Moncloa, doncs és inevitable que tard o d'hora comencin a sortir informacions que també els periodistes que habitualment seguim aquesta informació, doncs algú doncs donarà també positiu. Haurem de veure què passa. En tot cas, una altra de les persones que ha vist alterat també el seu dia a dia i també la seva feina com a periodista és l'Eduard Rubió, que està a Roma, a Itàlia. Recordem que des de dilluns el govern italià va emetre aquest ordre de confinament total. Va començar primer la zona nord de la Llombardia, però veient el nombre de casos i contagis, ara és el principal focus europeu i és on, dels focus que han arribat precisament a Espanya. Eduard, explica'ns com és ara la teva vida quotidiana vivint aquest confinament i com t'afecta la feina, també? Bueno, jo faig una feina, com tots els periodistes de ràdio, que estem a fora, molts d'ells. Fem un teletreball des de fa 2 dècades, o sigui, jo treballo molt des de casa. Tinc les conferències de premsa, com deia l'Albert, habituals, però vull dir, jo m'he reservat ja molt el possible perill i amb antelació una mica més retirat de la vida social, perquè veig que el perill està a sobre. Jo crec que el que estava dient el doctor Guix abans ha il·lustrat perfectament el quadre de la realitat. És perillós aquest virus, és superràpid. Penseu que el primer infectat a Codogno va ser el 21 de febrer. En 3 setmanes hi ha 17.000 infectats a Itàlia. 17.000 infectats a Itàlia. És un virus violent, és un virus que vola, i actualment hi ha 1.266 morts, o sigui que no és una broma. Jo crec que hi ha que fer molta prevenció, farà bé el Pedro Sánchez demà donar mesures fortes, restrictives, com està fent Conte. Ha estat una mica també a vegades protesten, sobretot les regions del nord, que veuen com s'està aturant tota la producció industrial, diguem-ne, financera, tot, això s'està anul·lant, però és necessari perquè primer és la salut, no? I és realment un perill, és realment un perill. Hi ha hagut crítiques a la decisió del govern italià de decretar aquest confinament? O ho ha rebut bé la població? Jo ho heu rebut bé, vaja, tu estàs allà. Sí, no, ho ha rebut, jo crec que bastant bé. Jo, per exemple, ara estava veient el reportatge que ha passat d'Igualada. És un reportatge encara que veig molta alegria. Aquí hi ha bastanta, molta més tristor. I Itàlia no és un país trist, és un país alegre, és un país que viu al carrer. I això es nota, això està completament acabat. Jo surto a les 12 de la nit a treure els gossos a fora del carrer i no veig a ningú en mitja hora fora. No veig ni cap cotxe ni cap persona. O sigui, està tot tancat. Sembla una ciutat morta. I això, però ja no dir la vida-vida, o sigui, el dia-a-dia, no? Està completament... Vas a comprar al supermercat, tens de fer cua fora dels supermercats perquè has d'entrar un a un. No estan plens, perquè vull dir, no hi ha aquesta psicosi, ja l'hem passat aquí, aquesta psicosi, diguem, dels abastiments als supermercats, però hi ha també, doncs, vull dir, cues fora de les farmàcies, hi ha molta prevenció, això dels corrillos que parlava l'Albert, aquí impensable això ja, perquè vull dir, es veu, la gent està sempre a 1,5 metres o més de distància i tenim, no la por, però vull dir, veiem que és una cosa que no es pot fer broma, perquè
Mira, ara, per exemple, una anècdota, no? S'estava dient avui durant la conferència de premsa que es fa diàriament per informar dels infectats i dels morts diaris, estava dient que s'espera que aquesta setmana hi hagi una altra vegada una sèrie d'infectats més. Per què? Perquè fa una setmana, el cap de setmana passat, molta gent, quan es van donar les primeres informacions de que es tancava tota la regió de Llombardia i també es tancava les 14 províncies que estan, la rodegen per qüestions de prevenció, o sigui, zona roja, després s'ha augmentat a tota Itàlia, però quan es va augmentar allò, molta gent que viu a Llombardia i és del sud va anar cap al sud. Es calcula que hi ha almenys 25.000 persones que es van desplaçar. Són 25.000 mines vagants que han pogut transmetre aquesta cosa cap al sud d'Itàlia. Com deia el doctor Guix, doncs vull dir, alguns doncs vull dir, no infectaran, però hi ha alguns que són, porten la malaltia a sobre i no ho saben. Això, després, no solament aquesta gent que anava cap al sud, també molta gent va anar a les platges irresponsablement, altres van anar, com es van tancar les estacions d'esquí, van anar gent del nord, del Piemont o de Llombardia, van anar a les pistes d'esquí de França, i després han tornat i, clar, aquesta gent no se sabia si estaven infectats o no i han portat, han escampat aquest virus que ara és molt perillós i s'espera per això aquest pic una altra vegada, aquest cap de setmana, de tota la gent que va incomplir una mica les regles, movent-se, s'ha d'estar completament a casa, no viatjar, com deia el doctor Guix, sortir el menys possible, no fer viatges en va, etc. No? Això, per exemple, que sentia de cap de setmana, com ha passat aquí, que va a la Cerdanya la gent, és super perillós. I això és una advertència. Deies que hi ha poca gent al carrer. Hi ha alguna mena de control policial o s'evita d'alguna manera que hi hagi aglomeracions? Sí. És a dir, si has de sortir a baixar a comprar pel supermercat, intenta sortir el mínim possible i és el que fa la majoria de gent, també? Jo, per exemple, visc molt, molt, molt a la prop del Vaticà, a 200 metres en línia recta de la cúpula, però pel darrere del Vaticà. Vaig anar ahir a fer, per Catalunya Ràdio, vaig anar a fer un reportatge a veure com estava l'ambient a la plaça Sant Pere, que està completament tancada, com es pot entrar. No vaig trobar quasi ningú. Vaig fer una entrevista al noi que porta un quiosc de diaris i em va dir, diu, que la gent, doncs, vull dir, un 80%... i ahir mateix un 90% menys de turistes no existeixen ja, però vull dir, de gent que va comprar el diari o que passa pel quiosc. No? O sigui que hi ha molt poca gent. I a mi em van parar la policia per preguntar-me on anava. Vaig dir que era periodista i no em van dir res més. Però hi ha que justificar sempre, i de fet estic a portar una mena de paper, que és un mòdul que et donen, que et dona, bueno, tens de treure'l tu, que es diu una autocertificació per explicar on vas i per què ho fas. Per exemple, si et mous doncs, per anar a atendre els teus pares que estan malalts o a un fill que li tens de comprar la llet o jo què sé, o sigui, qualsevol cosa que és urgent o que tens d'anar al metge, no? Precisament. Jo vaig anar l'altre dia al metge al Vaticà i resulta que no vaig poder entrar perquè començava el primer dia, diguem, de tancar-ho tot perquè havíem el primer infectat. O sigui, que estem vivint una cosa de toc de queda total i de cosa estranya. O sigui, una mena de... com si estiguéssim passant moments de lluita i de guerra contra un enemic completament invisible. No sé si la situació que estem vivint aquí a Catalunya, a Espanya, arribarà cap a aquest confinament a Itàlia. En tot cas, el que sí que s'ha fet aquí a Catalunya, ara que comentaves això, Eduard, del que va passar inicialment amb la resposta de la ciutadania d'anar a pistes d'esquí, aquí el govern català segurament ja s'ha protegit d'això, tot i que veiem que a la Cerdanya hi havia molta gent, però ha tancat les pistes catalanes i Andorra també ha tancat les seves. Haurem de veure amb els pròxims dies quina incidència té tot plegat. Una última coseta, Eduard. Quin és el perfil de casos més greus aquí a Itàlia? El perfil de casos més greus, mira, vull dir, són entre 79 i 89 anys les persones que moren més, que tenen més greus, perquè són gent gran que té, com deia el doctor Guix, patologies ja, però a vegades mor
perquè està infectat, però potser mor perquè no pel virus, sinó per la seva malaltia, perquè l'afecta, no?, el virus i està tancat. Però hi ha molta gent jove, també. Cada vegada hi ha més joves. O sigui, també això és curiós. Una altra curiositat és que el 25% de les persones que estan infectades són dones, els 75 homes, o sigui, hi ha una diferència en aquesta... Potser perquè a certa edat, que és la gent que mora més, les dones són més resistents que els homes. I, bueno, i després, vull dir, ja et dic, o sigui, que cada vegada més hi ha aquesta cosa del jovent que es va posar malalt, i al principi hi havia una certa broma, perquè es van tancar les escoles, la gent encara es reunia, feia vermuts fora, vull dir, aprofitaven per fer festes els nanos, tot i que les discoteques i tot això estaven tancades, però anaven a les cases particulars i això s'ha acabat, perquè això ara, vull dir, està molt més controlat, ja et dic, hi ha la policia al carrer, hi ha fins i tot multes, o sigui, i sobretot, si tu menteixes, en el teu certificat dius que vas a un lloc, quan és mentida, et poden caure fins a 3 anys de presó, o sigui que no és broma, i una multa forta. Aquest confinament ha de durar 14 dies, també, Eduard? S'ha de durar 14 dies, uh-huh. Però ja es preveu que serà més llarg i es creu que s'arribi al pic màxim d'aquesta evolució de la malaltia abans de Setmana Santa o entorn a Setmana Santa. Si a Setmana Santa encara no s'ha arribat al pic, els especialistes diuen que serà bastant més difícil aturar. I un últim aclariment, el confinament és de tot el país. Això no vol dir que tu no poguessis moure de Roma cap a Milà, per dir-ho així, però que, òbviament, és altament no recomanable. No, vull dir, jo tinc la família completament dividida. Tinc un fill, per exemple, ha anat a Londres per anar a veure la dona, ara la noia, o sigui, la seva nòvia, no? No pot tornar a Pàdua, on està a la universitat, no pot tornar. Després tinc un altre que té la dona a 150 quilòmetres de Roma amb el fill. No es pot desplaçar amb cotxe perquè li poden preguntar a on vas, uh-huh. I home, però vaig a agafar el fill, no? Però si està amb la dona és un viatge inútil. Ja és complicat, tot es complica, no? Realment és un confinament bastant seriós, com s'està portant ara. Perfecte, Eduard, moltíssimes gràcies per explicar-nos el teu dia a dia. On no estan confinats és als Estats Units, on la presa de mesures està anant una mica més lenta, però atenció perquè, Xesco, el president dels Estats Units, Donald Trump, ha declarat l'estat d'emergència nacional fa ben poca estona. Què significa això? No és un estat d'alarma, com l'estat que teniu ara mateix a Espanya, sinó que és una emergència nacional, que és el protocol que s'activa quan hi ha catàstrofes naturals, com podrien ser huracans o inundacions, que el que fa és alliberar moltíssims fons federals per ajudar els estats, per ajudar també empreses, comunitats, a persones, i això és el que ha fet Trump avui, acompanyat d'un paquet de mesures concretes per intentar controlar aquesta crisi. Val a dir que avui és el primer cop que hem sentit un Donald Trump que agafava una mica el toro per les banyes i es creia aquesta crisi, rodejat dels líders del sector privat i també dels principals ministres i responsables d'aquesta crisi, ha donat finalment a la Casa Blanca una sensació de que estava liderant la resposta a aquesta crisi, perquè fins ara, tot i que aquí estem una setmana retrasats pel que fa a la crisi respecte a Europa, hi havia la sensació que estava molt descontrolat i que no estava fent tot el que es podia per pal·liar aquesta crisi. Tot i que a nivell econòmic sí que estaven estudiant paquets econòmics, i això sí que aquesta mesura, aquest front sí que l'estaven atacant segurament més al principi que no pas l'estrictament sanitari, oi? Sí, hi ha un paquet de 8.500 milions que s'ha aprovat, però el Congrés, sabeu que està molt dividit, està a hores d'ara intentant aprovar un segon paquet de mesures, però no es posen d'acord els demòcrates i Donald Trump. Potser el més important i el més destacat que s'ha vist avui és que en aquestes reunions que estigui tenint el govern, finalment han sortit a aprovar, a intentar posar límit, perdó, a treure els límits que hi ha fins ara a la detecció de infectats. Pensem que aquí només fins ara hi ha 2.000 persones infectades, s'han fet només 13.000 testos, però es creu que hi ha moltíssima més gent infectada. Si no s'han fet molts testos és perquè no hi ha els mecanismes ni aquests testos estan a l'abast de metges i hospitals. Això està creant una sensació de dir aquí la cosa és molt més grossa del que veiem i finalment avui sembla que s'estan posant les piles. Com? Doncs instal·laran amb tendes com aquestes que esteu veient en les imatges als pàrquings dels hospitals o en pàrquings de grans superfícies, s'instal·laran aquestes tendes amb personal mèdic que farà proves
en les persones que creguin que estan malaltes, directament des del cotxe. Es baixarà la finestra del cotxe, se'l farà una prova, t'aniràs a casa i al cap de 36 hores, 24-36 hores, sabràs si estàs o no infectat i, per tant, se't pot derivar. És un mecanisme que es començarà a implantar en massa la setmana que ve, que per això farà falta molts mitjans tècnics i tecnològics. Google, ha anunciat Donald Trump, estarà liderant aquesta resposta i també moltes altres empreses privades, perquè això és un partenariat públic i privat. L'administració sola per si mateixa no té la capacitat i, per tant, ha demanat ajuda al sector públic. I això, a partir de la setmana que ve, hauria de començar a donar alguns resultats i tenim, per tant, molts més números detectats de positius. És un sistema que es veu que ha funcionat molt bé a Corea del Sud i ha aconseguit allà frenar l'epidèmia de forma considerable. No és estrany veure-ho, Xesco, als Estats Units, no? En aquest drive-thru, el fet d'anar amb el cotxe a fer moltes coses, des de treure diners al banc a agafar fast food en general, és un habitual, vull dir que és un costum molt arrelat entre els nord-americans. L'altra pregunta és que un cop es prenguin mesures, i sense perdre de vista també en el tema recursos que deies, estem parlant d'uns Estats Units on no hi ha un sistema públic sanitari, sinó que és majoritàriament privat, segurament aquesta col·laboració pública o privada o aquesta situació és la que estableix un plantejament diferent al que pot ser Europa, però potser pot ajudar-hi el fet de que podríem dir, crec, que el ciutadà nord-americà mitjà és un ciutadà responsable i que creu quan les autoritats diuen, per exemple, quan hi ha un tiroteig, i diuen no sortiu de casa perquè hi ha una situació de tiroteig en actiu, la gent no surt de casa. És a dir, són obedients en aquest sentit, perquè hi ha aquest esperit de nació, no? de col·lectiu nacional. Pot ser que ajudi aquesta manera de ser en el moment en què s'anuncien mesures realment ja contundents i expeditives? Pot ajudar, sens dubte. Als Estats Units, com deies, hi ha potser més una sensació de responsabilitat col·lectiva. El govern no proveeix tant i, per tant, és la comunitat la que ha de respondre. I en aquest cas, pot ser que quan s'activin mesures draconianes com la que hem vist a Itàlia i es comencen a aplicar a Espanya, aquí hi hagi una resposta potser més efectiva de la població. Pensem, per això, que fins ara el que hem vist aquí comencen a haver-hi doncs als supermercats alguna escassetat, costa molt trobar sabó per netejar-se, sabó d'aquest alcohòlic per netejar-se les mans, però la sensació de pànic encara no està molt extensa. És cert que hi ha molt de treball, menys gent pels carrers, però no vivim encara una sensació de pànic perquè jo crec que estem uns dies en retrasats respecte al que fa vosaltres. En canvi, sí que han començat a tancar moltes escoles. És una cascada d'estats que van anunciant que a partir d'ara ja no hi haurà escoles fins als pròxims 15 dies. Aquí a Washington, per exemple, ens han dit que hi haurà 15 dies sense escola. Per què? Què faran? La Setmana Santa, que estava prevista per l'abril, l'avancen aquesta setmana que ve. La següent es faran classes online per a tots els estudiants. També es proveiran beques menjador aquella gent que no pugui menjar a l'escola, es distribuiran per diferents punts de la ciutat perquè hi tinguin accés i calculen que d'aquí 15 dies torni al curs lectiu, per bé que és una incògnita què passarà d'aquí 15 dies, perquè, com dèiem, la situació aquí a Washington i a la resta del país ara mateix és una incògnita perquè no sabem exactament quanta gent infectada pot haver-hi. Xesco, i una última coseta. Podríem dir que Tom Hanks ha ajudat més que Trump a l'hora de conscienciar els ciutadans sobre el coronavirus? Doncs potser una mica sí. Realment, el toc d'alerta, jo crec que quan la gent va despertar, va ser poc després que Donald Trump, abans d'ahir, anunciés que se suspenien els viatges des d'Europa, que això és una mesura molt contundent, però jo crec que l'americà mitjà tampoc li va arribar molt. Però acte seguit, quan va sortir la informació que Tom Hanks, l'actor, estava infectat a Austràlia i que estava, per tant, en quarantena, això va causar un xoc, com també ho ha estat el fet que la NBA decidís que ja no hi havia més lliga, ja se suspenia, la NBA, també el béisbol que havia de començar no començarà, la lliga de hockey, tot s'ha paralitzat i aquest, que sabeu que és un país que agrada molt als esports, de fet, quan la gent ha vist que a partir d'ara m'hauré de quedar molts dies a casa i a sobre no podia mirar esports per la tele, la gent realment ha agafat consciència de la gravetat de la crisi i del moment excepcional que està vivint aquest país. Sí, perquè estem parlant, com dius tu, d'aquesta tradició per l'esport en aquest país on arrossega audiències, vaja, és que milionàries, dins dels Estats Units i fora dels Estats Units. Una última cosa, perquè aquests dies, sens dubte, i a partir de demà, perquè aquesta mitjanit, aquesta matinada de divendres a dissabte entrarà en vigor aquesta mesura que deies dels aeroports, connectarem amb tu en els telenotícies de força obligada, et farem treballar també per fer cròniques, entra en marxa en vigor aquesta mesura que deies. És a dir, els Estats Units s'aïllen d'Europa, cancel·len tots els vols provinents d'Europa, a excepció d'Irlanda i el Regne Unit.
què pot passar amb això? Explica'ns una mica, també recorda'ns els detalls. Qui podrà entrar, qui no podrà entrar i què es preveu? Es preparen d'alguna manera? Hi ha hagut novetats sobre això? Com ho han seguit els mitjans? Sí, a poc a poc anem sabent els detalls. Al principi, Donald Trump ho va vendre com una prohibició dels vols intraoceànics, quedaven tallades les comunicacions entre Europa i Estats Units. Bé, hem vist que això no és exactament així, sinó que el que passarà una mica és el següent. A partir de demà, els europeus que vulguin venir als Estats Units no podran fer-ho, a no ser que tinguin un permís de residència permanent per viure aquí. Per tant, els viatges de tota aquesta gent queden descartats. Només podran venir els nord-americans que estiguin a Europa i que vulguin tornar a casa, i juntament amb els europeus que tinguin residència s'hauran d'estar en un període de 14 dies en quarantena a casa seva i se'ls faran proves quan arribin. Què passa amb tots els europeus que estan a Estats Units i que volen tornar? Bé, les aerolínies han dit que una bona part d'aquests vols continuaran funcionant la setmana que ve. I es preveu que progressivament vagin reduint-se. Però molta gent que té vols a Washington, a Nova York, a Atlanta i que han de tornar cap a Estats Units, cap a Europa, podran fer-ho. Segurament se'n cancel·laran molt els pròxims dies, però aquí s'està dient que no es deixarà ningú penjat i que es reestructuraran, hi haurà menys vols, però més o menys tothom podrà tornar a Europa si ho volen i si també se'ls acaba el permís per estar aquí als Estats Units. El que sí que es preveu és que d'aquí una setmana, 10 dies, pràcticament aquesta gent, tothom ja s'haurà mobilitzat i la cadència d'avions cada cop serà més baixa fins pràcticament no tenir ja cap mena de comunicació aèria entre Estats Units i Europa. Gràcies, Xesco. Et seguirem perquè ens hauràs d'anar explicant a veure com evoluciona una mesura que, en principi, com dèiem, entra en vigor aquesta matinada, que hauria de durar 30 dies, però com ara ens explicaves, haurà de ser gradual perquè és força complexa. L'últim lloc de contacte és la Xina, punt obligat, aquí és on va començar l'epidèmia, i aquí és on comença a haver-hi una tendència a la baixa de casos de Covid-19. Ara, com els dèiem, han deixat enrere aquest pic de contagis, que cada setmana va clarament a la baixa. Al país hi ha hagut en total 81.000 contagiats i més de 3.000 persones han mort a causa d'aquesta malaltia. Francesc Canals, podem dir que la situació a la Xina es relaxa? Podem dir que els casos van a la baixa, clarament a la baixa, i d'alguna manera es relaxa o s'ha relaxat ja força, d'alguna manera, el que no és la província de Hubei. Fins i tot també a la província de Hubei, que és l'epicentre, amb aquesta capital, Wuhan, que és el que va donar al principi nom al coronavirus, no? Fins que no li va canviar l'OMS aquest nom per no estigmatitzar. Wuhan és una ciutat que continua estant en un confinament absolut, no com el que vosaltres patireu, sinó és un confinament de totes les persones a casa seva. És a dir, no només de la ciutat en si respecte a la resta de la província o de la Xina, sinó de tothom a casa seva. Aquesta és una situació que s'està relaxant molt poc. A Wuhan no hi ha relaxació, petites possibilitats que alguns sectors econòmics comencin a fer alguna petita activitat i, per tant, que alguna persona amb permís pugui sortir de casa per anar a treballar o fer alguna activitat. Però, en general, la situació a Wuhan i Hubei continua sent de màxim control. És diferent la vida que vivim diguem, a Pequín o Xangai o la resta de la Xina, perquè, com deies, els contagis han anat baixant aquesta última setmana, la setmana que estem, els contagis fins i tot han arribat a estar per sota, com avui, per sota dels dos dígits. Per tant, d'alguna manera, la Xina ha anunciat aquesta setmana que havia sobrepassat el pic de l'epidèmia i, per tant, d'alguna manera, aquí la perspectiva ara és tota una altra. També deixem a dir que la perspectiva del que heu explicat és molt a l'inici del que és l'arribada de l'epidèmia i com s'expandeix i com comencen a pujar molt dràsticament els contagis. I, per tant, quan estem parlant de 14 dies, és primer 14 dies i després segurament algunes setmanes més. Crec entendre si l'evolució és una mica la mateixa que hem viscut aquí a la Xina. Penseu que aquí va començar tot coincidint molt amb l'any nou xinès i, per tant, era una època en què la majoria de xinesos se n'anaven a casa de la família, al poble o les seves províncies d'origen, que és una cerimònia que hem explicat moltes vegades, massiva, no? d'aquest èxode de les ciutats cap a les províncies i cap al camp. I això va, d'alguna manera, passar enmig de la crisi, quan la crisi encara no estava del tot reconeguda. La ciutat de Wuhan va quedar aïllada, tancada el dia 23 i l'any nou xinès era el dia 25 de gener, no? Per tant, justament dos dies abans. Tot això va fer que quan la crisi va començar a créixer, tothom estava una mica a casa seva, al poble. I això va fer que aquí, per exemple,
la nostra vida quotidiana els dos, tres primers dies de l'any nou xinès fos la de sempre, és a dir, carrers buits, tot tancat, etc. Però això que s'havia de recuperar els dos o tres dies o en una setmana màxim s'ha prolongat, doncs, d'alguna manera, en portem ara, diríem que uns 50 dies, no? Francesc, ara que ens explicaves aquests detalls del que va ser l'inici i ara que estem en una situació, com dèiem, de que podem parlar d'un relax ja en els contagis, com és igualment el teu dia a dia a Pequín? Explica'ns, és a dir, la ciutat ja comença a ser un boom de persones i de moviments, encara hi ha restriccions, com ho vius tu? Explica'ns com és allà, a la ciutat de Pequín. La diferència principal és aquestes imatges que estàveu veient, tothom porta mascareta sempre. Aquesta és la diferència principal amb el que esteu vivint vosaltres ara, amb el que s'està vivint a Itàlia, en certa manera, o que és un, en aquests moments doncs, l'epicentre, no? com deia l'OMS, i a Espanya. La gran diferència és la mascareta per començar, és a dir, no ens l'hem tret des que va començar aquesta crisi, com deia això, a finals de gener, tot i que l'epidèmia va començar molt abans, però en qualsevol cas, quan es va reconèixer i es va començar a actuar, va ser als voltants d'aquest any nou xinès i aquí va començar la mascareta i no l'hem deixat i no sembla que l'haguem de deixar de moment. En qualsevol cas, el que, a part d'això que pot ser més o menys incòmode o més o menys estètic o visual, per entendre's, que és el que es veu més clarament, diguem, la paràlisi és el que passa des del començament en què s'imposen aquestes mesures, es crea una paràlisi que continua perquè no hi ha manera de lluitar de manera efectiva contra el virus mentre no hi hagi un antiviral o mentre no hi hagi una vacuna. L'única manera és fer tallafocs. I això és el que hem fet el govern xinès des del començament, en què va prendre consciència que s'havia actuat dràsticament després d'haver amagat a l'inici, sobretot a Wuhan, els dirigents locals van intentar amagar l'epidèmia i això va fer que es perdés un temps molt valuós. Quan la cosa ja era molt grossa, es va actuar molt dràsticament i això ha fet que al cap d'un mes i mig els contagis estiguin baixant clarament, no? La meva vida quotidiana, que és la de qualsevol persona que visqui en una gran ciutat xinesa, que no sigui Wuhan, vol dir que pots sortir de casa, vol dir que pots fer més o menys les activitats que podries fer sempre i quan no vagis a treballar a una oficina amb molta gent, no agafis el metro a hores que ara comença a haver-hi més gent, però al principi no n'hi havia. Per tant, la cosa ha anat millorant, s'ha anat normalitzant una mica, però jo si hagués de posar percentatges, crec que no podríem dir que estiguem encara, potser d'alguna manera, el 40% de l'activitat a la ciutat, si és que es pot dir. És a dir, ja dic, és difícil de quantificar. Veiem unes imatges del metro molt buides, ara potser el metro va una mica més ple, els carrers estan més plens de cotxes, però això no vol dir que la normalitat s'hagi recuperat de cap manera. Però sí que és cert que anem fent petites passes. Per exemple, quan parlava abans l'Albert de la cervesa dels dijous, doncs aquesta cervesa dels dijous aquí, no és que tinguem aquesta tradició, però el fet de sortir a dinar en un restaurant, això fa 50 dies que no ho podem fer. I, per tant, ara sí, es comença una mica a poder anar a un restaurant o a un cafè, i això vol dir un control de temperatura a l'entrada, vol dir que has d'apuntar el teu nom, vol dir que has de deixar el teu número de passaport, pots entrar i pots seure sempre, doncs això, a un metro i mig de distància, en taules no més de 3 persones per taula. Clar, aquesta és una mica la vida amb la que ens hem trobat aquestes últimes 2-3 setmanes que s'ha començat a relaxar una mica i això ja ha sigut una mica respirar, no? I d'alguna manera, bàsicament, el problema, aquí no hi ha hagut masses dificultats de subministrament, per exemple, només el que són les compres online al començament, també coincidint amb que era l'any nou xinès i que doncs, tothom se'n va cap a casa al poble i molts d'aquests serveis doncs, no acaben de funcionar al 100%, el repartiment de menjar, el repartiment de mercaderies, que aquí és molt habitual fer-les portar a casa, doncs tot això va trigar una mica a normalitzar-se, però no hi ha hagut manifestament problemes de desabastiment. I això també ha fet que tothom més o menys visqués una mica més tranquil i amb una certa responsabilitat. Recordem que aquí tenen l'exemple de la SARS el 2003 i que, per tant, es saben d'alguna manera que aquesta manera de lluitar contra un coronavirus i una epidèmia és evitar els moviments, evitar els contactes i paciència.
Paciència, com bé deies, porteu molts dies, ara dius que poder sortir en un restaurant i que sigui de tant en tant ja és com un baló d'oxigen. Veiem aquestes imatges constantment repetides que tots tenim ja al cap dels ciutadans xinesos amb mascaretes. Però és que ens deies que si no te la poses et poden venir a advertir. Sí, de fet, la mascareta és obligatòria. El que passa és que no ho era els dos o tres primers dies, però ja la portava tothom. De fet, és una mica aquesta sensació que alguna cosa corre per l'aire, alguna cosa et pot infectar i, per tant, millor prevenir. No? És a dir, la societat xinesa, la població és molt pragmàtica, per tradició, i, per tant, tampoc és que li costi gaire, diguem, seguir aquestes normes de prevenció més que de control. Les de control és més complicat, no? Però, vulguem o no, d'alguna manera aquesta societat és més fàcil d'organitzar a nivell de control perquè fins i tot la forma de viure està organitzada en comunitats de veïns que poden doncs, ser de 10, 12, 20 edificis dins d'un recinte d'habitatges. No? I, per tant, en aquests recintes s'hi accedeix per dues o tres portes. El que s'ha fet en aquest cas és tancar-ne dues de les tres, concentrar l'entrada per un sol punt, posar-hi més vigilància, més control i fer aquests controls de temperatura. Tota aquesta informació passa a ser centralitzada i, per exemple, si en el cas inicial en què es va començar a fer a nivell de controls de temperatura apuntats en un paper i tal, el que s'ha anat desenvolupant en aquesta crisi són sistemes més tecnològics que han portat a poder tenir un codi QR en què tu escaneges amb el teu telèfon mòbil, telèfon intel·ligent a l'entrada d'un restaurant, del que sigui, del que pugui estar obert, que no és gran cosa, una botiga, un parc o el que sigui, en on hi ha el control, tu escaneges el codi QR que hi ha allà i el teu telèfon marca un codi que pot ser verd, pot ser groc o pot ser vermell. Si és verd, tot va bé, pots entrar al parc, no passa res. Si és groc, vol dir que segurament havies d'estar fent quarantena a casa i te l'has saltat. I, per tant, hi pot haver una mesura coercitiva i se't poden endur que compleixis aquesta quarantena. I després, si surt vermell, evidentment és que hauries d'estar doncs, hospitalitzat o en mans de metges. Per tant, diguem, el control és absolut i això, d'alguna manera, és una mica... Tampoc hi ha massa opció. És a dir, no hi ha opció a no portar la mascareta, però en qualsevol cas sí que hi ha una certa consciència de que és un país molt poblat, molt dens, hi ha molta activitat, hi ha molt moviment i, per tant, la mascareta, si no és que sigui 100% efectiva, potser no ho és, potser no s'hauria de portar tota l'estona si estàs intentant fer una mica d'esport en un parc i no hi ha ningú al voltant, doncs probablement no caldria, però en qualsevol cas la norma és general i d'aquesta manera no hi ha errors, no hi ha dubtes i d'alguna manera segurament es prevé d'alguna manera algun cas més. Francesc, per acabar, una cosa curteta. Ens comentaves que ja s'apunta a quan es podrà dir que hi ha un final de l'epidèmia a la Xina. Bé, cap a mitjans d'abril, jo no parlaria de final de l'epidèmia, perquè hi pot haver molts rebrots aquí, no? Però, en principi, el que diuen els experts, el que diu el gran, diguem, referent epidemiòleg de la Xina, que és el Zhong Nanshan, que va dirigir la batalla contra la SARS fa 17 anys, ell ha anat dirigint una mica tota el que és l'estratègia contra aquest nou coronavirus, i parlava de mitjans d'abril, parla també del juny a nivell global. Però aquestes previsions també s'ha de tenir en compte que, per exemple, la Xina en aquests moments està fent un esforç molt gran per intentar que no hi hagi casos importats i que no li rebroti en qualsevol altra ciutat, sigui Pequín o sigui Xangai, per l'arribada de casos provenents d'Iran, d'Itàlia o, en aquest cas, d'Espanya. I està enfocant molt en això, en contenir i acabar d'aconseguir que hi hagi contagi zero a Wuhan i d'evitar que hi hagi un nou contagi que pugui venir o nous contagis que puguin venir, nous brots que puguin venir de l'estranger. Si tot va bé, estaríem parlant de l'abril, però això no vol dir que totes les mesures probablement es relaxin del tot, perquè no queda clar davant de quin virus estem, no el coneixem del tot i, en aquest sentit, l'exemple que pot posar la Xina és una mica doncs, haver-hi passat primer, no? haver sorgit aquest virus de Wuhan, haver-lo acabat trobant, encara que fos amb retard, i haver negat primer l'epidèmia, però després haver estat capaç de respondre. D'alguna manera, l'experiència que pot aportar és aquesta, però el que tenim de cara endavant tampoc ho acabem de saber, ni a la Xina ni a Europa.
Com ens explicava el doctor Guix, encara és un virus que no es coneix, hi ha molts aspectes que no es coneixin, per tant haurem de veure quina és l'evolució. La Xina, com deies tu, perquè va ser el primer lloc, i després a la resta de països que venim al darrere. Francesc, aquí és la matinada, quina hora és per tu? Doncs ara mateix són les 7:10 del matí. No aniràs a dormir o ja has dormit? Em sembla que avui t'hem despertat. Aniràs a dormir ja o no? És una nit en blanc, però bé, una nit en blanc també és una cosa, diguem que en una quarantena o en una, diguem, confinament d'aquests tous, com el que vivim aquí a Pequín, és a dir, a veure, tinguem present, tornant una mica al començament, el que deia, no té res a veure el confinament de Wuhan i la vida a Wuhan, on la gent no pot sortir ni tan sols del recinte d'habitatges on viu, o ni tan sols del pis on viu, això no té res a veure amb el que nosaltres, no diré que tinguem llibertat, però bé, qualsevol viatge que fem hem de passar controls i el que vulguis, però no és aquest confinament de Wuhan, que de moment continua vigent, continua en gràcies, marxa. Gràcies, Francesc. Us tenim els quatre aquí. Podríem dir quasi tots els extrems de les franges horàries. Matí, vaja, ja a la Xina, en canvi la tarda a Washington i pel mig, doncs, Itàlia i Madrid. Gràcies a tots quatre. No sé si us voleu dir adéu o saludar-vos. Poques ocasions teniu per coincidir els quatre. Sí, és veritat. Rec, a veure si tornem tots plegats a la normalitat, encara que sigui per recuperar jo les cerveses dels dijous i el Francesc per poder sortir a sopar. Jo aprofitaré a fer el sopar. Sí, jo de tota manera no voldria ser una xafa guitarres, però crec que la crisi serà una mica més llarga de 15 dies, almenys per l'experiència que tenim aquí. És cert que això és el brot, aquí hi havia molts casos concentrats, però com diu l'OMS, ara l'epicentre és allà i a Europa, i per tant jo em faria la idea que això serà una mica més llarg. Molt bé, gràcies, nois. Ens hem d'acomiadar, que hem d'avançar amb el programa. Molts ànims, en tot cas. Això mateix. Moltíssimes gràcies a tots. Adéu. Bona nit. Bona nit, bona tarda, bona matinada o bon dia pràcticament ja a la Xina. De seguida amb més cosetes. Ara farem una pausa per la publicitat, però entrarem... Vegin, aquí tenim un pont en construcció. Això simbolitza les conseqüències econòmiques d'aquesta crisi. Un aspecte molt important, perquè què volen les autoritats, els governs? Que el màxim d'empreses, de treballadors, d'assalariats creuin aquest pont i arribin sans i estalvis a l'altra banda. Ens ho explicarà el catedràtic Anton Costas. Fins ara mateix. Teníem un deute amb vostès i és explicar-los què significa això. Aquests dos pilars amb aigua al mig. Entrem en les conseqüències econòmiques de la crisi del coronavirus. Aquí tenim, o aquest pilar inicial, simbolitza l'inici de la crisi del coronavirus. Hem de construir un pont per superar aquesta crisi i arribar al final, un final que ara com ara és incert. Aquest pont és les mesures que hauran d'estudiar, que estan estudiant ja i que hauran d'aplicar governs, bancs centrals, autoritats, per aconseguir que el màxim d'empreses, de treballadors, d'autònoms, d'assalariats, puguin creuar el pont, arribar al final i no enfonsar-se al mig d'aquest camí. Com més actors econòmics puguin arribar bé en aquest final, millor es podrà arrencar en el ressorgiment, en la recuperació. És a dir, entrem en una fase de congelació i hem de veure com preparem la pròxima descongelació. És un símil que hem buscat per intentar entendre les conseqüències econòmiques, la importància dels efectes econòmics d'aquesta crisi. I per intentar entendre aquest capítol, aquesta derivada, ens acompanya, i li agraïm moltíssim també, el senyor Anton Costas, que és catedràtic d'Economia de la Universitat de Barcelona. Molt bona nit. Bona nit, un plaer. Senyor Costas, igualment, això és la teoria, perquè poguéssim entendre de què es tracta. Però com aconseguim això? És a dir, com aconseguim, per exemple, d'una banda tenim la SEAT, no? Que avui sabíem que dilluns haurà de fer un tancament temporal, una SEAT que té 15.000 treballadors, per falta de peces que no li arriben. Per tant, com ajudem aquí i com ajudem alhora en aquests petits autònoms que no tenen res a veure amb les xifres de facturacions d'una SEAT, però perquè també pugui arribar bé al final. Un autònom que segurament està carregat de deutes o no, però que segurament no tindrà ingressos durant els pròxims mesos. Com ho fem? Está muy bien la metáfora del puente, porque hemos de intentar cruzarlo sin caernos al agua, ¿no? Está muy bien. Lo que tenemos que intentar evitar de todas las maneras es una crisis gemela, es decir, que la crisis sanitaria
sea ahora acompañada por una crisis económica. Ese sería un cóctel letal, ¿no? El problema es que esta crisis económica es muy diferente a las anteriores. La crisis del 2008, que fue muy dura, 2008-2013, fue muy duro, era básicamente un problema de demanda. Es decir, las empresas, sus máquinas, sus instalaciones, sus trabajadores, no habían quedado afectados. Sin embargo, la crisis del coronavirus, en la medida en que rompe las cadenas de aprovisionamiento de las empresas, que pueden venir de China o cercanos de aquí, pero rompe esas cadenas. Igualada, fins i tot, avui, com a Nissan, per exemple. Exactament. Uh-huh. ¿No? Entonces, al romper las cadenas de suministros de las empresas y, por otra parte, como las propias medidas de las autoridades que hoy hemos estado viendo aquí, pues significan la cuarentena, es decir, el cierre de muchas actividades económicas, eso significa que la primera dimensión de esta crisis es lo que llamamos una crisis de oferta, es decir, que se rompe ese eslabón previo que no había ocurrido en crisis anteriores. Tendríamos que ir probablemente a la crisis de los 70. Que usted... L'oferta i en l'economia real, a més a més. Exacto, que sí, sí, no, no, la crisi eso... financera. No? Exacto, no, no, y aquí es las empresas, en el sentido productivo de las palabras. ¿No? Este es el primer impacto, es una crisis de oferta, pero inmediatamente es una crisis que tiene como una segunda ronda, porque en la medida en que los trabajadores puedan no cobrar, ¿no? O que las empresas no tengan ingresos para poder continuar su actividad, inmediatamente aparece el lado de la demanda, es decir, que la sociedad, los hogares, las personas quedan o tienen el riesgo de quedar sin recursos para poder comprar. Eso sería una crisis de oferta. Este tipo de doble de crisis de oferta y de demanda no las habíamos tenido en las últimas décadas, ¿no? Y va a ser no va a ser fácil, ¿no? ¿Cómo reconstruimos en primer lugar las cadenas de las fábricas, las cadenas de producción y cómo evitamos que se desplome el gasto de consumo de los hogares? I, per tant, entrant en les mesures de com es podria fer això, perquè ara el govern espanyol està pensant en algunes mesures, les primeres que han anunciat, perquè falta la concreció d'altres, que ara hi entrarem també, és entrar-hi, abocar-hi diners públics. Què tenim d'entrada, per veure si això és suficient o si creu que és la línia adequada? Aquesta línia de 1.000 milions de crèdits tous per part de la Generalitat, per exemple, que s'anunciaven aquesta setmana, o el fet que el govern espanyol també anunciés que ajornaria el pagament dels impostos de les empreses, que es traduiria en una liquiditat de 14.000 milions d'euros. Si jo no he de pagar els impostos que dec, són uns diners que puc retenir i que puc tenir, per tant, és aquesta liquiditat. ¿Això és suficient, senyor Costas? No. Podríamos decir que es que va en la buena línea, pero es una dosis de medicina muy escasa, ¿no? Liliputiense, por decir así. Tendrá que aumentar muchísimo de una manera tal como ya ha definido hoy viernes el gobierno alemán, que me ha sorprendido. Y su manifestación ha sido de haremos todo lo que sea necesario en suministrar sangre a las empresas, sangre es crédito, dinero a las empresas, y a la vez también haremos todo lo necesario para evitar que haya despidos en las empresas y que los trabajadores se queden sin ingresos. Esto es muy importante, es decir, porque a las empresas tienes que mantenerles, por decirlo así, al calais, es decir, has de mantenerle dinero en el cajón. Y para líquido, tener, ¿no? Líquido. Y para tener tesorería, para tener sorte, pues probablemente no con seguridad, tendrás que demorarle, autorizarle la demora en el pago de los impuestos para que la caja no se quede sin nada. Que és, de moment, l'única mesura que sabem del govern espanyol. Pero en cantidad, insisto, que es una dosis muy baja, ¿no? No muy baja. Creo que no hay aún en nuestras autoridades, especialmente en las europeas, no hay ese sentido de urgencia que hay que tener a esta altura ya para que el puente no se pueda construir de una manera total. Tot i que avui la Comissió Europea ha dit que la Ursula von der Leyen que faran el que calgui. Sí, de antes de ayer a hoy ha cambiado de una manera muy importante. Yo creo que ese sentido de urgencia que no veía hasta ahora ha comenzado a aparecer porque se están dando cuenta que el riesgo de recesión y de recesión mundial es mucho más probable
y además más intenso de lo que hasta ahora calculaban. Y la verdad, si hubiésemos tenido esta conversación el miércoles, le hubiese dicho que no confiaba que las autoridades europeas, ni la propia Alemania, que es un elemento determinante, diesen este giro que han dado hoy. Bueno, hoy no, porque ya estamos el viernes, ¿no? Creo que es una buena línea, pero la dosis tiene que aumentar aún muchísimo. Es decir, en este momento, haciendo una estimación propia, es decir, ¿qué necesitan nuestras economías? Que tú inyectes alrededor, como mínimo, de un 5% de tu PIB, que en el caso español, a grandes rasgos, sería introducir unos 50.000 millones de euros en la economía, ¿no? Y, sin embargo, hoy estamos aún hablando de cero y pico, de uno y pico. Es decir, tienen que cambiar muchas cosas. Pero hay un aspecto en el ámbito, hasta ahora hablábamos, las empresas hay que evitar que caigan por razones de las consecuencias del coronavirus. Pero también es muy importante recordar en este momento a las empresas, tanto a las grandes como a las pequeñas, que es necesario no despedir a trabajadores. Aquí vull entrar. Permeti'm que li agafi aquest fil i estirem aquest fil, perquè precisament sindicats i patronals s'han posat d'acord, de fet va ser ahir mateix, no? Abans d'ahir, perquè dèiem que estem a dissabte ja, en una sintonia poc habitual, demanant al govern espanyol que contribuís a aquests eros temporals, que s'agilitzin els processos d'expedients de regulació temporals. Sí. Temporals. Ho estan demanant sindicats i patronals. Està bé, però jo les pediria més. Quina és la diferència? Expliquem primer com és un expedient de regulació temporal, perquè em sembla que no és ben bé cobrar el 100% del sou. Quines característiques té perquè el públic ho entengui? Hi ha una tramitació llarga. Hi ha una tramitació llarga. Jo crec que aquí el que ha de ir és per la via de que tota empresa que por razones de cuarentena, de caída de su demanda, tenga que cerrar, no cerrar como empresa, sino cerrar su actividad, su producción, yo creo que ahí debemos considerar a todos los trabajadores afectados como un accidente de trabajo, no como una enfermedad, porque la legislación española permite que cuando la baja es por accidente de trabajo, cobras desde el mismo día. Però això t'ho ha pensat el govern espanyol. Eso es importante que se haga. Però s'esperen els detalls d'aquesta mesura. Però això no seria los ELs o los ERTEs. No, això és un altre pot. Dado que ahora ya hay esta mejor relación entre trabajadores, sindicatos y empresa y patronales, ir un poco al modelo alemán. El modelo alemán que ayer mismo el Bundestag, es decir, el Parlamento alemán, aprobó ayer una ley de urgencia que permite ampliar un sistema que tienen ellos que es muy bueno, que es decir, mire, usted no anule la relación laboral que tiene con su trabajador, reduzca el número de horas, pudiendo llegar a cero, pero sin alterar la relación contractual, es decir, no hay ni eres ni hay despidos en este sentido. Reduces, insisto, por aquel ya el número de horas que te sea necesario, la relación con tu trabajador. Y creo que esto es una buena cosa, porque en este momento... ¿Mantenir el sou? No, pero eso es eso es lo que cubre el Estado. La empresa. Que falta o cubreix la resta. Exacto. Eso es por donde, es decir, no puedes solo meterle liquidez en la caja a las empresas, tienes también que darle ingresos, cobertura del ingreso que pierden, del salario que pierden a tus trabajadores, porque de lo contrario, por un lado, los hogares de esos trabajadores entrarían en una situación peligrosa de pobreza, pero es que por otra parte la economía perdería capacidad de compra. Dicho de otra manera, yo creo que en el seno de las empresas españolas en este momento hay que decir lo que dice el sacerdote cuando nos vamos a casar, que en algún momento dice en la salud y en la enfermedad, pues la relación laboral de un trabajador con su empresa tiene que ser tanto en la salud, cuando las cosas van bien, como hasta ahora, como en la enfermedad, como hasta ahora. Pero no se puede romper ese lazo, esa unión, ¿no? Creo que aquí podremos innovar. Entenc que potser aquesta sintonia que dèiem entre sindicats i patronals pot ser una petita esperança per veure que estan en la mateixa línia. El que passa que també, el que també s'espera
aviam, és el fet de que el govern espanyol concreti aquestes mesures. Per què han anat anunciant que té la voluntat, potser, de comptabilitzar com a accident laboral, de potser flexibilitzar més aquests ERTEs temporals amb el fet de que no es perdi prestació de l'atur, que no compti com a prestació de l'atur. El que passa que és veritat que s'està esperant del govern espanyol, i són les crítiques que s'han sentit, que es concreti, que encara no han estat capaços Però de concretar. Però probablement, no lo sé, y no tengo la seguridad, probablemente el gobierno español estaba también ahí un poco atado hasta ahora por la actitud de las autoridades europeas. Porque las autoridades europeas hasta antes de ayer estaban diciendo que el pacto de estabilidad y crecimiento, esa especie de corsé, que no te permite aumentar el déficit público aunque te estés muriendo, ¿no? Y bueno, que ese corsé estaba y se le estaba diciendo, hay que respetar ese corsé. Y lo único que se le decía era, vayan ustedes por la vía de la cláusula que tiene el pacto, que permite que para situaciones determinadas pueda usted gastar un poquito más. Pero eso era un corsé. Y el gobierno español no se puede salir mucho del corsé, porque si tú gastas sin autorización de Bruselas, los que te prestan inmediatamente te van a castigar diciéndote, te voy a prestar, pero en vez de cobrarte lo que te estaba cobrando hasta hoy, te voy a cobrar mucho más. Lo que ha cambiado a mi juicio, e insisto que no me lo esperaba hasta ayer mismo, es que veo ahora una actitud nueva en las autoridades económicas, no en las monetarias europeas. Si esto se confirma, el gobierno español creo que tendrá margen y tendrá que hacerlo si no lo haces de juzgado de guardia, ¿no? Resumint, és el fet de que l'Estat assumeixi un paper molt més proactiu a l'hora d'assumir cotitzacions de la Seguretat Social, sous, etc, mesures que, com vostè deia, dispararan, entre cometes, o faran incrementar el dèficit públic i la despesa. I la deuda. I la deuda, però que Europa, amb el que he dit, d'alguna forma mirarà en una altra banda i deixarà que facin per això, per parar el cop. Si hemos aprendido algo de la crisis del 2008, es que es mejor que te endeudes para evitar contraer la enfermedad que te endeudes para sanar, porque si has enfermado, el gasto que te va a ocasionar después, ¿no?, salir de la enfermedad, es tremendo. Y esto es lo que nos enseñó la crisis de 2010. La austeridad del 2010 impidió realmente que pudiésemos evitar el contraer aquella enfermedad. Y después tuvimos que gastar muchísimo más, porque una recesión, cuando viene, tiene un coste social enorme y tiene un coste económico enorme. Mire, antes del 2008, a grandes números, nosotros teníamos una deuda muy manejable de 300.000 millones de euros. Cuando vino la crisis y metimos aquella opción de la austeridad, paro masivo, empresas cerradas, quiebras de bancos, ¿qué pasó? Que el gobierno de José Luis Rodríguez Zapatero metió 300.000 millones más de deuda y a continuación el gobierno de Rajoy metió aproximadamente otros 300.000 millones más de deuda. Dice, ¿es sorprendente de la deuda que tenemos? No, si tú has dejado desplomar a la economía hasta el fondo del pozo, salir después del fondo del pozo es muy complicado y muy costoso. Esto es lo que hoy debemos saber, tener en cuenta, porque si tú ahora no dejas caer la economía, probablemente a la altura del verano, si se consigue controlar el contagio, probablemente a la salud del verano, la economía española va a hacer una especie de V, va a caer, pero va a rebotar de forma muy rápida y a mi juicio bastante, con bastante intensidad, recuperando muy pronto lo perdido. Pero si tú no haces ahora lo que tienes que hacer, lo que te puede hacer la economía es que se desploma, permanece durante mucho tiempo en el fondo, hasta que finalmente vuelva a crecer. Pero eso no es una V, eso es una U. Que és el que va ser la del 2008. Exacto. Ara que ho diu, ens ha vingut tots al cap aquests patrons que anàvem explicant i que dèiem en què es convertiria la crisi del 2008. És possible que ara veamos una raïz quadrada. Vaja, bé. Però no és del todo malo, què seria? No, exacte, no seria possible. La primera part de la V, caemos un poquito,
salimos en V, però no llegamos... Tant, exacte. I no es viene la raíz quadrada. Però arribem a una estabilitat, exacte, com a mínim. Potser també hem de canviar una mica el paradigma i el marc mental que els creixements que teníem ja abans de la crisi no els recuperarem. Potser ens hem de situar en un altre... I per què no? No? Creo que mantener tasses de creixement entre 1,6 i 2 és possible. I sí, jo creo que... Ja no ens recordem quan havia de ser per sobre del 3% quasi obligatòriament. Abans de la crisi. Però, aunque mantengo una esperanza escéptica, es suficiente como para volver a esos niveles. Una última pregunta de l'economia real, per dir-ho així, perquè de seguida entrarem en les autoritats europees, que també juguen un paper molt important. A Itàlia, precisament, s'estan plantejant una mesura que és molt contundent, que és el fet d'ajornar el pagament de les hipoteques. Sí. Això seria una qüestió plantejable aquí, sí, a tenir en compte? Sí, sí. És que seria útil? Jo nunca entendí cómo los políticos españoles no hicieron eso en el 2008. Uh-huh. Eso es una cosa que se ha hecho mucho a lo largo de la historia, especialmente en Estados Unidos. Yo creo que la banca, sí. Que es, no es que perdones uh-huh. la hipoteca, sino que aquellas cuotas que tendrías que pagar en el mes de marzo, abril, mayo o junio, se mandan al final, es decir, uh-huh. si ahora con el contrato actual de hipoteca vas a acabar la hipoteca pues en el 2025, pues la acabarás en el 2025 más 3 o 4 meses más. Eso se hace perfectamente, no tiene costes ninguno, no tiene costes. Y además le autorizas al banco para que ese impago no le conste a él como un moroso, porque eso sí que le consume capital. Uh-huh. Pero es que eso es muy fácil hacerlo. Lo que te sorprende en muchas ocasiones es porque no se hace eso desde el primer momento, ¿no? Sí, com a ciutadà sovint certes decisions econòmiques poden sorprendre perquè serien pensades o s'entendrien des del sentit comú en una direcció i després van en una altra. Sí, i en el caso espanyol, tenga en cuenta que en el caso espanyol el 80, y yo creo que alrededor del 80% de todo el stock de viviendas de primera residencia están deshipotecadas, ¿no? Por lo tanto, el impacto que tiene el hacer eso con el resto del porcentaje que son hipotecas es es perfectamente sostenible, no? I calen mesures ja, perquè justament ara acabem de saber algun dels detalls de la compareixença del govern aquest vespre, quan ha anunciat el tancament de les estacions, d'àrees comercials que no tinguessin, de tot el que no eren serveis bàsics, com podien també ser els supermercats. Aquest decret també diu que ordenarà el tancament de bars i restaurants a Catalunya. Per tant, estem parlant d'una activitat econòmica que es veurà molt frenada i, per tant, és urgent. Deixant l'economia més local i més propera, quin és el paper del BCE, del Banc Central Europeu, en tot plegat, senyor Costas? Què ha de fer? Un banco central, por decirlo así, de esta manera coloquial, un banco central es como un banco de sangre, que una ciudad, un país tiene que tener para, en momentos de grave enfermedad, poder hacer transfusiones de sangre. El Banco Central en economía, los economistas le llamamos un prestamista de último recurso. Uh-huh. Es decir, cuando en una situación de crisis, por incertidumbre ante el futuro, aunque tengamos dinero no lo queremos prestar, ¿no? O aunque tengamos dinero no lo queremos gastar, tiene que haber alguien en esa economía que esté dispuesto a prestar como prestamista de último recurso. Este es un banco central. Uh-huh. ¿Qué sucedió en Europa entre 2010 y hasta que llega Draghi? Que el Banco Central Europeo, a diferencia del Banco Central de Estados Unidos o el de Inglaterra, uh-huh. era como una especie de banco de sangre gestionado por una serie de personas que tenían una religión especial que les impedía hacer transfusiones de uh-huh. sangre. ¿Cómo quieres sacar a una economía y a tu sistema empresarial de una recesión si no estás dispuesto a hacer transfusiones de sangre? Eso es lo que hizo Draghi, con aquella frase además maravillosa que queda para la historia, ¿no? Whatever it takes. Sí. Es decir, ¿y para qué hubiera de hacer ahora? En este momento yo espero, y la primera prueba creo que no ha sido buena, que Christine Lagarde uh-huh. tenga el mismo coraje uh-huh. que tuvo Mario Draghi uh-huh. para manejar la situación y decir, haremos todas las transfusiones de sangre que sean necesarias para evitar que la economía se desplome uh-huh.
y que haya gente en la calle, déjenme utilizar la metáfora, desangrándose. Tiene que hacer eso. Su primera intervención de antes de ayer no fue lo contundente que tenía que ser. Porque es verdad que tienen, y tiene razón ella, al decir que las autoridades económicas y fiscales tienen que intervenir ahora porque una crisis de oferta no la puede solucionar únicamente con más dinero. Exacto. Tiene razón, pero el dinero es fundamental para lo que hemos dicho al principio, para dar liquidez a las empresas, para que el mercado de deuda, el mercado de bonos, de bonos de deuda pública, no se pare en ningún momento, y para, si es necesario, si me deja ser heterodoxo, si es necesario, llegar a financiar directamente por el Banco Central el gasto social que tienen que hacer los países. Eso ya se ha hecho a lo largo de la historia y eso permite que un país pueda enfrentarse a una situación como la de ahora, aumentando el gasto público sin aumentar la deuda, que es como una especie de milagro, pero se puede hacer sencillamente lo que tiene que hacer el banco, es comprar él directamente esa deuda que un gobierno tiene, que, en la que un gobierno tiene que incurrir para salvar a los ciudadanos de su país, para salvar a la economía de un país y para que no sea más tarde mucho más caro el poder hacerlo. Senyor Costas, l'he d'acomiadar, però em quedo amb aquest punt d'optimisme de que si es prenguessin mesures urgents amb rapidesa, encara seríem a temps de construir un pont prou sòlid per arribar fins al final de la crisi i per moltes sacsejades que veurem i que hem vist aquests dies amb la borsa amunt i avall i això genera un pànic en el món especulatiu financer que s'acaba traduint en l'economia real, aquests ponts tan connectats, esperem que aquest pont que hem construït aquí sigui prou sòlid. Segurament tindrem ocasió de parlar amb vostè més endavant. Moltíssimes gràcies per la seva claredat. Moltíssimes gràcies. Bona nit, senyor Costas. Un plaer. Doncs bé, arribats a aquest punt, en aquest programa, i parlant de les afectacions econòmiques, hi ha un sector que ja és un sector delicat de per si i que està patint i patirà segurament de valent amb aquesta crisi, que és el sector de la cultura. Per això ens acompanya el Jofre, Jofre Forn, el nostre company de Quan arribin els marcians. Dèiem que el sector de la cultura sortirà per ajudar, perquè s'han pres aquestes mesures que expliquen doncs, reduir, tancar els espectacles amb més de 1.000 espectadors, intentar reduir els aforaments a un terç, en el cas dels que queden per sota dels 1.000. Això és una mica una estocada de mort. Com està afectant tot plegat en aquest sector? Estem parlant del teatre, la música, el cinema. Doncs hem vist com es resistien molt a tancar, ho han fet esglaonadament, perquè s'hi jugaven molt. Hem d'entendre que estem en una època de l'any en què hi ha grans estrenes. Per exemple, sense anar més lluny, el Liceu tenia previst el Lohengrin de Wagner, dirigit per la seva besneta, un dels grans muntatges superproduccions d'aquest any. Al Teatre Nacional hi havia el Justícia, amb totes les entrades venudes, un espectacle encapçalat pel Josep Maria Pou. Teníem, doncs, per exemple, grans equipaments, com el Teatre Victòria, amb el Mago Pop, que ven moltíssimes entrades, cada setmana ho té ple, o el Tricicle Coliseum. I t'estic parlant dels grans, perquè aquests són els que tenen aquestes 1.000 localitats i van ser els primers de caure. Però imagina la situació dels més petits. I en aquest sentit, hem volgut acostar aquí, a la pantalla, algunes d'aquestes cites que de moment s'han cancel·lat, estan cancel·lades, cancel·lacions que hem rebut les darreres 24 hores, algunes de tan sonades com la mostra d'Igualada, evidentment, que s'ha hagut de cancel·lar, la quinzena de dansa metropolitana, i molts actes que es fan, diguem, a l'aire lliure. Ara estem també aquesta època de l'any, no?, que comencem a sortir, ja deixem una mica enrere l'hivern, teòricament, i per tant, també el que ha passat és que moltes d'aquestes cites el que s'han fet és ajornar, ara veurem aquests ajornaments, alguns s'han pogut reubicar, per exemple, doncs, el concurs Maria Canals passarà a l'estiu, o alguns concerts del Guitar BCN que s'havien de fer ara s'han reubicat a la tardor, i aquests, diguem, que són cites que s'estan ajornant. Però, clar, això és un cúmul de males notícies per un sector que precisament començava aquesta setmana reclamant el 2% dels pressupostos públics per la cultura. Llarga reclamació, sí, sí. Et pots imaginar com s'han rebut tots aquests tancaments. Tu t'has passat avui el dia, podríem dir, veient com respira el sector, el món de la cultura. Ho veiem? Vinga, som-hi. Els museus de Barcelona s'han llevat aquest matí amb el propòsit de rebre públic. Això fins a pocs minuts abans de l'obertura, quan han declarat el tancament definitiu amb què s'han trobat visitants com aquesta turista alemanya. I'm not in the risk group, probably, and I try to have a normal lifestyle. Venia a veure l'exposició i m'he trobat amb el cartell i tampoc havia vist que estigués publicat enlloc abans que no es podia venir.
La immensa majoria de teatres van tancar les portes ahir. Just el dia abans s'estrenava La nostra parcel·la, una obra de Lara Díez, que va veure com la primera funció de la seva peça pot haver sigut també l'última, almenys per un temps. Jo del que estava més espantada era de no poder estrenar, perquè d'alguna manera és com arribar, ni que sigui arribar al port, i m'agradaria enviar el meu recolzament a tots els meus companys i companyes, perquè realment és un sector molt fràgil. Els qui no han pogut veure l'estrena de l'espectacle que fa mesos que preparen són la companyia Els Pirates. Avui era la nit prevista per iniciar les seves representacions, però s'han vist obligats a tancar la sala que ells mateixos gestionen, el Maldà. És una decisió molt complicada perquè implica molta gent. De nou insistirem que necessitarem molt la complicitat de les administracions per apaivagar al màxim el cop que representarà aquest tancament. La setmana que ve està prevista la publicació de la nova novel·la de Care Santos. Ho farà sense la possibilitat de fer presentacions i amb el temor per Sant Jordi. L'escriptora, però, no ha interromput la promoció que fa a través d'internet. No hi ha ningú al món editorial que no estigui patint moltíssim, però alhora també estem tots a l'expectativa, a veure què passarà, es vendran llibres igual, trobarem una manera de comprar-los més endavant. Crec que estem tots així i també confio molt en els lectors. Els músics van ser els primers de rebre tot tipus de cancel·lacions. A Pau Ballbé li ha suposat suspendre totes les actuacions que li quedaven de la seva gira, com també la gravació d'un disc que havia de produir els pròxims dies. Crec que el raro és que no tanquin l'altre, no? Que no ens tanquin a nosaltres. Si és tan greu, tanquem-ho tot i parem-ho ja. No? I els que vivim en professions una mica així de risc i que ja van de per si sol amb crisi, hosti, com s'allargui molt això, pringarem de veritat. I aquesta tarda encara hem trobat alguns espectadors que han decidit anar als cinemes que estaven oberts amb la limitació d'aforament. Molt fàcil de complir per la poca afluència de públic de les últimes 24 hores. No sabia si sortia, si no sortia, pensava que si el cine estava obert, de moment no està tancat, doncs venia. I anant bé tampoc trobaria gaire gent i perquè em trobo bé. També donar vida a aquest tipus de negocis que estan afectats. Un dels eslògans més importants del món de l'espectacle és «The show must go on». L'espectacle ha de continuar i aquesta voluntat de resiliència segurament l'has detectat, oi, en una part d'aquest sector professional? Totalment. Hem detectat en primer moment aquesta preocupació que heu sentit, però també molta resiliència, buscant noves maneres de fer arribar el seu art a tothom quan està tot tancat. En aquest sentit, per exemple, a Twitter aquest matí mateix ja trobàvem com es començaven a organitzar festivals de música en temps rècord, com aquest Quarantena Fest, festivals que tant els músics com els seus espectadors els podran seguir des de casa. Streaming. Streaming total. El Jo me quedo en casa és un altre festival que també ha nascut i que s'han organitzat, això que et deia, en temps rècord. També, clar, parlava de tots aquests espectacles que s'han cancel·lat, que ja no són a la cartellera. Aquests són els que veiem, però llavors ja els que no veiem, que són els que s'estan assajant, els que han d'arribar a la cartellera, doncs, d'aquí unes setmanes, d'aquí uns mesos. I un d'ells, per exemple, la Júlia Barceló, l'actriu, ens compartia que s'han organitzat per poder assajar tots des de casa. Tota la companyia, els 7 actors amb el director, el Jordi Casanovas, és el sopar en batalla, doncs han fet un assaig durant avui per no perdre el temps, perquè no poden interrompre, perquè ells tenen la intenció, evidentment, el 6 de maig, com està previst, estrenar el Teatre Borràs. I llavors, aquest The Show Must Go On, se l'han fet, per exemple, seus equipaments com el Teatre Lliure o l'Auditori, que el que fan és oferir doncs, els seus espectacles, els seus concerts, a través de les xarxes socials. Per exemple, el Teatre Lliure el que farà el cap de setmana que ve, en horari a més de funció, serà mostrar en streaming una obra de teatre que va ser un èxit, gravat fa unes temporades, el Hamlet de Pau Carrió, i que podreu veure des de casa. El mateix passarà amb una iniciativa que fa aquest dilluns al Centre Cultura Contemporània de Barcelona, que tenia previst una conversa entre el popular escriptor Alessandro Barico, italià, que coneix molt bé quina és la situació que estem vivint aquí, evidentment, i amb l'escriptor barceloní Jorge Carrión. Què faran? Doncs tots dos conversaran des de casa seva i a través de la pàgina web del Centre de Cultura Contemporània podrem seguir aquesta conversa. La decisió del CCCB és exemplar, que el que haurien de fer tots els centres culturals que estan cancel·lant és buscar alternatives a través d'internet, canals de YouTube, streaming. I a títol personal, l'escriptor Jorge Carrión aquest vespre ha decidit fomentar la cultura a distància proposant fer un taller literari via WhatsApp amb ell. Era una idea que jo tenia des de feia temps, però que ara és el context adequat per convidar a la gent a aprofitar
que està tancada a casa, per aprendre, per trobar formes de crear nous projectes. Els locals que ofereixen concerts en directe tenen la persiana baixada des de fa 48 hores. D'aquí ha nascut el Quarantena Fest, un festival que arrencarà aquest dilluns amb una sèrie d'actuacions d'artistes tocant des de casa que es podran seguir via streaming. Vam començar al principi a parlar entre nosaltres, vam veure que realment ens havia caigut la majoria de coses, gent que tocava el Coachella, que tocava el Quarantena, que tocava el South by Southwest, i vam pensar que potser la idea era no parar. Jo crec que al final ha quedat una trentena de grups, crec que bastant interessant per ser una cosa que en 20 hores ja estava més o menys format. Aquesta tarda, l'actriu Júlia Barceló assajava amb el director i tres dels set actors que formen la companyia de l'espectacle Sopar en Batalla. Així, cadascú des del seu domicili i a través de la tecnologia mantenen el ritme de treball pensant en l'estrena. Aquest matí encara ha anat prou bé i ara ens haurem de distribuir una mica per escenes, però que creiem que com a mínim ens manté una mica actius en el que és l'assaig, perquè el que no volem fer és parar-lo de cop. No podem treballar en grups de 3-4 escenes concretes, però bueno, si més no, un petit treball que anem avançant amb alguna cosa. El món de la cultura, però també el món de l'esport, ha rebut l'impacte del coronavirus. De fet, ens ajuda a entendre el context en què estem el Marc Negre del Departament d'Esports. Bona nit, Marc. Bona nit. Aquesta setmana ha estat un degoteig constant de suspensions o de partits fins i tot a porta tancada. La pregunta potser és, queda alguna cosa programada a nivell esportiu? Mira, aquesta hora de la nit ja tenim portades de diaris esportius i, per exemple, la de l'Esportiu de demà ja no queda res, perquè aquest divendres, precisament, han caigut aquelles competicions que encara hi havia algun dubte. Lliga de Campions de Futbol, la setmana vinent tenim un Barça-Nàpols no jugarà, suspès, Lliga Europa de Futbol, i aquí has d'afegir el Giro d'Itàlia, que encara estava programat, però que a Hongria, on començava aquest giro, ha dit no volem acollir les etapes inicials i s'han vist forçats a suspendre'l, i també el Masters d'Augusta de golf. Per tant, llavors ens passejarem per aquests grans esdeveniments mundials, però pràcticament no queda res. Si vols, Raquel, el que podem fer és focalitzar una miqueta a casa nostra, perquè ara comentaves durant tot el programa mesures d'avui que hem sabut en tots els àmbits, doncs en l'àmbit esportiu també en tenim de noves, algunes, per exemple, que ens afecten segur a tu i a mi i a tota la gent que ens veu des de casa. Per exemple, suspendre esdeveniments esportius d'especial rellevància. Això ja es va fer ahir, bàsicament, amb la Volta Ciclista a Catalunya. Era l'any del centenari, per tant, una llàstima. I també el trofeu contra de Godó de tennis a casa nostra. Atenció a veure què passa amb la Fórmula 1, que és el 10 de maig i que ara mateix perilla. Aquesta segona és la que deia que ens afecta a tots. Tancament de totes les instal·lacions esportives, tant municipals com privades. Això vol dir gimnasos, piscines i clubs esportius. Per tant, allò que estem acostumats, potser a primera hora del matí o a la tarda, quan acabem de la feina, d'anar a fer una miqueta de gimnàs i d'activitat física, suspès, no tindrem la possibilitat perquè tot està tancat. D'altres coses que afecten més potser esportistes professionals. Sí, aquestes, deixem comentar, que van en la línia del que comentàvem amb el doctor Guix i el motiu d'aquest programa. No és una mica que el que volen és limitar els moviments. Les escoles era la mesura més contundent, però tot aquest acompanyament, amb també el sector de l'oci nocturn, va lligat així a ajudar que la gent sigui conscient que no s'ha de moure i que no pot anar a molts llocs, que haurem d'estar una quinzena de dies sent conscients de la limitació de moviments. Avui em preguntaven si vull sortir a córrer, fer una mica de footing per la muntanya, sol, i puc anar. En principi, si va sol, no hi ha cap problema. I coses que afecten a esportistes més professionals, centres de tecnificació esportiva. A Catalunya tenim 7 repartits pel tot el territori, des d'Amposta a Banyoles, a la Seu d'Urgell o a la Vall d'Aran. El CAR de Sant Cugat, que és un centre de referència, també suspèn serveis i activitats, amb una excepció, aquells esportistes que estan ja classificats pels Jocs de Tòquio o que estan en procés de fer-ho, sí que poden anar a les instal·lacions del CAR, i d'altra banda també el tancament del Canal Olímpic de Catalunya, i tenim els centres d'INEF a Barcelona i a Lleida. Per tant, mesures d'aquest divendres que afecten de ple això a la pràctica esportiva a Catalunya. I a més també una altra mesura que dèiem, que per evitar els desplaçaments s'han tancat les pistes d'esquí. Sí. A casa nostra tenim 16 estacions d'esquí, són 10 d'alpí, 6 de nòrdic, totes tancades, i abans ho comentaves, Andorra també tot tancat. Quantifiquem tot això. Quantifiquem tot això, posem números, exacte. Ja som dissabte, els dissabtes al matí molts pares se'n van amb els nens i nenes a practicar esport, 300.000 escolars no practicaran esport aquest cap de setmana, i en el grup de federats, 607.000, aquí tenim
tant els nens fins a 19 anys, és a dir, tot l'esport de base federat, com la resta de federats d'equips sèniors. Per tant, ens situem gairebé en el milió de practicants que aquest cap de setmana no podran fer esport, de fet, com a mínim, durant els pròxims 15 dies. Però a l'entorn de tot aquest milió hi tenim a pares, hi tenim a àrbitres, hi tenim a directius, hi tenim tot un teixit. Avui el que hem fet, Raquel, és passejar-nos per l'entorn del Camp Nou, és a l'Instal·lació Esportiva Catalunya, que té més capacitat, gairebé 100.000 espectadors, per veure què passava allà. La botiga del Barça ja ha decidit tancar, també tots els serveis de restauració, ara deies que una de les mesures era bars, restaurants, però a l'entorn, la segona corona, hi havia molta gent i ens hem passejat per allà a veure quines impressions tenien. De fet, es veu pel carrer, no? Ara mateix podem observar que està buit i potser per la tarda, com que per aquí paren autobusos d'escoles i tot, doncs es veu almenys durant fins a les 7 de la tarda les famílies amb els nanos i tot. De hecho, turistas no hay, no hay. Si cierran fronteras y el tema del coronavirus, esto alarma a la sociedad y preocupa y hace que se cierren puertas. A nosotros mismos se nos han cerrado las puertas de cara a las ventas. Sí, ja fa dia, sí. Ja fa dia que ha començat això, sí, s'ha notat molt. I més ara que està el Futbol Club Barcelona, que el museu i tot això està tancat, encara es nota més perquè aquí treballem molt de cara al turisme. I amb el turisme pues, es nota, clar. Estamos con miedo de coronavirus. Hicimos todas las precauciones de Avenger, pero estamos con miedo. Vamos a hacer los exámenes así que volver a Brasil. Vine a ver Barça-Napoli para verlo a Messi, conseguí una entrada, me consiguieron un quilombo y me lo suspendieron. Y estoy acá sin fútbol, con ganas de verlo a Messi, que no lo pude ver nunca y bueno. No se me dio. Nosaltres que juguem a futbol a nivell amateur, més a lliguetes, també ens estan suspenent. Per tant, ja veurem. Sortir a caminar a l'aire lliure, a la muntanya, anar als Pirineus una estona, si fa bon temps a la platja. Sentíem un aficionat parlant de Messi. Què està fent Messi i els jugadors del Barça? Mira, avui han rebut precisament la visita del doctor Trilla, la ciutat esportiva del Barça. El Barça ha decidit suspendre tots els entrenaments del primer equip de totes les seccions, no només el Barça, tots els principals clubs a nivell professional, i el que fan és enviar els jugadors a casa i de moment donar-los plans d'entrenament personal, perquè ara tenim la incertesa de saber quan començarà la competició, si es pot tornar a competir i, per tant, no poden perdre una miqueta l'estat de forma, però tots a casa. De fet, s'ha posat també una miqueta aquest hashtag, no?, de em quedo a casa. Molts esportistes a través de les xarxes socials han penjat vídeos o fotografies de ens hem de quedar a casa. Perfecte. I parlem ja de primeres afectacions econòmiques dins de la Lliga de Primera i de Segona Divisió, i no és cosa menor, perquè estem parlant, perquè ho sàpiguen els nostres espectadors, d'una indústria del futbol que genera l'1,38% del Producte Interior Brut d'Espanya. Per tant, què suposen totes aquestes cancel·lacions? Hi ha pocs estudis econòmics fins ara de l'impacte que suposa el coronavirus en el món de l'esport, però la Lliga, com deia, sí que ha fet un estudi del que suposaria. Queden 11 jornades de primera i segona. Si aquestes 11 jornades no es disputessin, quines pèrdues suposarien? Doncs aquí tenim el global, aquests més de 800 milions en el global, 678,4, fem bé les matemàtiques, repartits en drets televisius, un gruix important, amb abonaments, clar, s'hauria de retornar en els abonats la part d'aquests 11 partits, i 41,4 milions també per taquilles, que és el que es desearia d'ingressar si aquestes 11 jornades de primera i segona divisió. Això només és el futbol, i el futbol d'aquí, i ja ens movem en aquesta xifra. Imagina't, a nivell global, la xifra podria ser molt més àmplia. El que passa és que l'esport encara està en estat de xoc i encara no hi ha moltes organitzacions que hagin fet aquest estudi d'impacte econòmic. Però veiem com està a nivell global la situació de la cancel·lació esportiva? Veiem-ho, perquè, com et deia, està en estat de xoc. Ha estat una setmana negra, amb degoteig constant de suspensió d'anul·lacions, i el titular, ho dèiem al començar, ara pràcticament ja no queda res. El coronavirus ha sobrevolat el món de l'esport, però ara l'impacte és directe i gairebé total. Degoteig constant de suspensions de tots els esports, de totes les competicions, des de les més locals fins a les de renom internacional. Durant 15 dies, com a mínim, llums apagats al món de l'esport. El futbol és l'esport rei i també un dels últims de reaccionar. Per primer cop a la història s'atura la Lliga per una causa sanitària. Només durant la Guerra Civil i quatre cops més per disputes laborals s'havia suspès temporalment. El poder econòmic del futbol i les possibles pèrdues fan que alguns organismes hagin reaccionat a destemps a l'hora de prendre mesures més dràstiques. Aquesta mateixa setmana encara hem vist partits a porta tancada i partits en públic.
La UEFA no ha decidit fins aquest matí que suspèn tots els partits de competició europea de la setmana vinent, entre ells el Barça-Nàpols de Champions. Però fins dimarts no hi haurà un pronunciament sobre l'Eurocopa d'aquest estiu, un torneig que, atenció, per primer cop tindrà lloc en 12 seus de 12 països, fet que encara ho complica més. A Anglaterra, la Premier ha resistit fins aquest matí abans d'anunciar la suspensió de la Lliga. També han caigut la Lliga francesa i l'Alemanya. L'esport professional ja ha rebut l'impacte del coronavirus. Les plantilles del Madrid de futbol i bàsquet estan en quarantena per un positiu d'un jugador de la secció de bàsquet. A Itàlia també hi ha confirmació de positius a la Juve i la Sampdoria. A Anglaterra, d'entrenadors com Mikel Arteta de l'Arsenal i jugadors que han volgut enviar un missatge. Hi, guys. As you may be aware, I had the virus for the last couple of days, which I've recovered from. I'm following the health guidelines and self-isolating myself from everybody for the week. I hope to see everybody soon and hopefully be back on the pitch very soon. Take care. I a l'NBA, també primer cas de positiu, va ser el del francès Rudy Gobert, que va fer això dies abans que es confirmés que té coronavirus. L'NBA i l'Eurolliga suspesa sine die en un fet inèdit. La Volta a Catalunya del Centenari es va ajornar ahir i avui ha caigut el Giro. També el Barcelona Open de tennis queda anul·lat i aquesta matinada s'ha fet oficial la suspensió del Gran Premi de Fórmula 1 d'Austràlia, el primer del Mundial. En motociclisme ja s'han reprogramat tres grans premis i aquesta és la tendència, situar els mesos de setembre, octubre i novembre, el que no es pot fer ara. Més difícil és resoldre el trencaclosques de les lligues nacionals i les competicions europees per equips. Amb calendaris sobrecarregats, ara mateix no hi ha resposta sobre com s'acabaran els campionats i quins criteris es faran servir si no es poden completar les jornades previstes. Qui serà el campió? Qui perdrà la categoria? Mai havia passat res semblant. Només hi ha un precedent amb la grip espanyola d'inicis del segle passat. Imatges de jugadors de beisbol jugant amb mascareta, la suspensió de la gran final de la Lliga d'Hockey Gel i un Barça-Madrid suspès. Som davant d'un impacte en l'esport mundial històric. Som davant de moltes preguntes ara mateix sense resposta. I un últim gran interrogant. Què passarà amb els Jocs Olímpics d'aquest estiu a Tòquio? Trump ja ha dit la seva. I just can't see having no people there. In other words, not allowing people. Maybe, and this is just my idea, maybe they postpone it for a year. I think if you cancel it, make it a year later, that's a better alternative than doing it with no crowd. La flama olímpica es va encendre ahir a Grècia, però el foc es podria apagar abans d'arribar a la capital japonesa. Haurem de veure què passa amb aquesta flama. És un resum de l'abast de les conseqüències esportives per la crisi del coronavirus. Hem fet repàs també al món cultural, sense perdre de vista que avui ha estat el primer dia a Catalunya que de les escoles fins a les universitats no han obert. Però resulta que els més petits han rebut amb certa angoixa tot el que té a veure amb el coronavirus i, per tant, és molt útil saber com els adults ho hem d'abordar, com els hi hem d'explicar. Per això ens acompanya la persona que millor ho pot fer, millor ens pot aconsellar, que és la nostra companya, la Laia Cervera, directora de l'Infocar. Laia, explica'ns com ho fem. La veritat és que és una situació complicada, sorprenentment, perquè nosaltres havíem tractat a l'Infocar temes molt complexos, per exemple, darrerament, doncs, els atemptats de Barcelona, que pensàvem que era un tema que potser seria dels més greus que hauríem de tractar, i resulta que ens hem adonat que el tema del nou coronavirus el genera molta més angoixa als nens. Ho hem notat, per exemple, perquè constantment, bueno, ja fa com a mínim 2-3 setmanes, que constantment rebem peticions tant de familiars com d'escoles, d'instituts, demanant que parlem d'aquest tema, cosa que sí que és bastant habitual que passi, però no amb aquesta freqüència i amb aquesta reiteració. I també, per exemple, ens hem trobat que la paraula més buscada al cercador de la web de l'Infocar era la paraula coronavirus durant 2 setmanes seguides, que això és moltíssim, no ens havia passat mai. Aleshores, realment, la preocupació per part dels nens és important. Tot el que té a veure amb malalties, amb la salut, amb la mort, és una cosa que els angoixa especialment i per això és important saber com abordar-ho. Des de la nostra experiència, doncs, que ja aviat farem 20 anys, o sigui que realment és bastant extensa, nosaltres tenim clares com 4 pautes bàsiques. Primera, no amagar mai la informació, perquè si amagues la informació ells ho noten i això els genera molta més angoixa. És molt més traumàtic veure que t'estan amagant alguna cosa els adults i perquè ells ho noten. També noten, per exemple, els sentiments que nosaltres tenim. O sigui, nosaltres és molt important el que expliquem, però també com ho expliquem. Si nosaltres expliquem les coses amb angoixa o amb preocupació, ells ho noten moltíssim, perquè tenen una sensibilitat emocional potser fins i tot molt més elevada que nosaltres. I, per tant, també hem de controlar molt bé el to del discurs. No tant el que els diem, que també, sinó el to amb què ho fem. I després hi ha una clau. No avançar-nos a les seves preguntes. O sigui,
Nosaltres no podem explicar-los als nens el que a nosaltres ens preocupa. Primer, preguntem. Quin dubte tens? Què et preocupa? Què vols saber? I a partir d'aquí els hi expliquem. Deixa que buidin el pap i després... Absolutament, perquè si ho fem des del nostre punt de vista, potser els estem inculcant uns dubtes o unes inquietuds que potser no tenien. I fins i tot un vocabulari que potser no entenen. Absolutament, sí, sí. I evidentment sempre explicar els perquès i... I després també hi ha una cosa molt important, que podem aprofitar aquestes crisis per treure'n alguna cosa bona. Per exemple, en aquest cas, en el cas del nou coronavirus, tenim una cosa boníssima, que són els hàbits d'higiene. Ho comentàvem amb el doctor Guix, cert? Exacte. O sigui, si nosaltres aconseguim transmetre aquests hàbits d'higiene, per exemple, la tonteria, o no tanta tonteria, de rentar-se les mans, clar, és molt important, perquè estem ensenyant a tota una generació a fer una sèrie de coses que, si aquests hàbits els agafen de ben petits, és molt probable que al llarg de la seva vida els mantinguin. Per tant, en el fons, estem educant tota una societat, sense adonar-nos-en. O sigui que és molt important intentar mirar quines coses positives en podem extreure. Explicar també que això és molt important, que com que la setmana que ve els hàbits dels nens canvien absolutament, el Super 3 canviarà amb ells, canvien tota la programació, s'adapten, per exemple, faran unes petites píndoles amb recomanacions així més lúdiques perquè puguin fer els nens a casa i no s'avorreixin tant, perquè, com hem explicat abans, també no és qüestió de sortir de l'escola i posar-se a fer festes amb els amics, vull dir, has d'estar, no vol dir que et passis tot el dia tancat a casa, però... preferentment la majoria d'hores del dia sí, per tant han de buscar coses per fer. I després també busca la xarxa, que hi ha molt de contingut molt interessant, per exemple l'Infocar. No? Hem fet dos especials, vam fer un especial del coronavirus, després vam fer un altre especial que era sobre el tancament de les escoles, ahir mateix, i de fet us he preparat un petit reportatge perquè veieu més o menys doncs, el to i el que hi trobareu si busqueu a la xarxa. Doncs veiem-ho. Què són els virus? Els virus són uns organismes tan petits que només els podem veure amb l'ajuda de microscopis. Símptomes. Un dels símptomes és la febre. Hi ha coses que poden ser perilloses o no, depèn de com ens hi enfrontem. Per exemple, banyar-se en una piscina, si no saps nedar i si no portes un flotador, pot ser ben perillós. Però si prenem les precaucions necessàries, aleshores ens podem banyar sense cap mena de problema. Si no s'han pres mesures, ja veieu que hi ha molts més malalts dels que es poden atendre. No ens esperaven, la veritat. Mai havia passat abans i, pues, és algo nou. Confinament. És una paraula que, entre altres coses, s'utilitza quan una persona s'ha de quedar tancada en un lloc. No anar a llocs tancats en què hi hagi molta gent, com cines, parcs de boles o festes a casa dels amics, com dèiem. Jo penso que hem fet bé perquè ens podíem acumular els virus entre nosaltres. I com sempre, no ens cansem de repetir-ho, renteu-vos sovint les mans. Es tracta de cantar per molts anys, entre una vegada i mitja, seguim tots els passos per rentar-vos bé les mans, és a dir, entre 30 segons i un minut. Li demanau al pare o a la mare que us dibuixin un bon virus al matí a les mans i a la nit l'heu de tenir ben borrat. Llavors, com ens han de saludar ara? Uns nois del Regne Unit ens proposen el Wuhan Shake. En comptes de donar la mà, es donen el peu. Ara, investigadors de tot el món, també catalans, treballen per trobar una vacuna. Una vacuna no cura. El que fa és protegir-nos perquè no agafem la malaltia. Fantàstics aquests consells, Laia. Aquesta setmana, però, això no has estat només ocupada amb l'Infocar, perquè dimarts passat es va emetre a TV3 aquest especial Volem Saber, que és un programa divulgatiu centrat sobretot al voltant d'una conversa amb el doctor Trilla, que és cap d'epidemiologia de l'Hospital Clínic, on repassàveu conceptes clau vinculats a aquest coronavirus. I l'èxit d'audiència que va tenir revela l'interès i les inquietuds que tenim tots els ciutadans per aquesta crisi. Sí, totalment. A més, en un format que vam intentar que fos un palet diferent, no? Vam intentar que fos purament divulgatiu, a més que fos una conversa, no tant una entrevista amb el doctor Trilla, una cosa doncs, molt col·loquial, molt tranquil·la, molt divulgativa. Jo personalment vaig aprendre molt. Com jo aquesta nit. Exacte. Sí, sí, va ser molt, molt, molt interessant. De fet, qui no ho hagi pogut veure, doncs diumenge, demà es repetirà. Això és l'important, diumenge es repeteix. No, demà no. Diumenge, sí, demà, sí, demà dissabte ja. No sé ni quin dia visc. Portem una setmana molt intensa. Molt, molt. Doncs diumenge es repetirà després del programa d'en Jordi Basté. I, de fet, ja estem preparant amb el doctor Trilla la segona conversa perquè ens van quedar molts temes molt interessants per xerrar i la repetirem ben aviat. Perfecte, Laia, moltíssimes gràcies. A tu. Temes que queden pendents, temes que hem intentat resoldre aquesta nit també amb aquest nou programa especial.
especial esperem que els haguem pogut acompanyar en aquesta situació, que no està sent fàcil tampoc pels ciutadans ni per les autoritats. És una ciutat nova, una situació nova per a tots plegats. Esperem que hagin entès o que haguem entès entre tots una mica més què està passant, on som i què hem de fer, quina responsabilitat tenim també com a ciutadans, que és molt important, i segurament una de les conclusions és que ens haurem de carregar de paciència i que tots tenim el nostre paper, tots tenim el nostre granet de sorra, que és molt important en aquesta crisi. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, ha estat un programa llarg i que passin una molt bona nit.